La següent ponència és a càrrec de Daniel Casals. Daniel Casals és doctor en Filologia Catalana amb Premi Extraordinari, llicenciat en Filologia Catalana, Lingüística i Periodisme, màster en Direcció i Organització d'Empreses i diplomat de postgrau en Producció i Gestió de la Comunicació Local. És professor titular de la Universitat Autònoma de Barcelona, adscrit al Departament de Filologia Catalana, del qual ha estat director entre 2011 i 2017. Centra la seva investigació en la història externa de la llengua catalana i en l'extensió social de la normativa des dels mitjans de comunicació. És investigador principal del projecte finançat pel Ministeri sobre la divulgació de la normativa als mitjans i del grup de recerca en història de la llengua catalana de l'època contemporània, reconegut i finançat per l'AGAUR de la Generalitat de Catalunya. És autor del Català en Antena, Ràdio en Català, en totes direccions, 1971 de Ràdio Barcelona i en col·laboració del català als mitjans de comunicació i d'allò que el corrector no s'endugué, la correcció postdigital. Ha estat editor de Quan la llengua ven, Estudis de llenguatge publicitari català i coeditor de 100 anys de normes ortogràfiques i de la trilogia L'ensenyament de la llengua i de la literatura catalanes a les aules del segle XXI, Raons de futur, i Afer d'Estat, de l'extensió social de la normativa als mitjans de comunicació i de la premsa, la ràdio i la televisió com agents difusors de coneixements lingüístics. Ha publicat nombrosos articles en revistes nacionals i internacionals. És codirector de la revista acadèmica Llengua i Literatura i president de la Societat Catalana de Llengua i Literatura de l'Institut d'Estudis Catalans. Daniel, quan vulguis. Moltes gràcies i bon dia a tothom. L'objecte d'estudi d'aquesta investigació són els espais d'ensenyament de la llengua catalana als mitjans audiovisuals, concretament a la televisió. L'objectiu d'aquesta ponència és analitzar els aspectes més rellevants del programa català de primera mà que Televisió Espanyola a Catalunya va emetre entre 1982 i 1983. Per dur-lo a terme, hem visionat i buidat les 9 emissions digitalitzades i conservades i les fitxes d'aquest espai custodiades al centre d'aquest conjunt de mitjans públics a Sant Cugat del Vallès i també documentació dipositada al Fons d'Òmnium Cultural. Aquest material s'ha complementat amb entrevistes a testimonis vinculats directament a l'espai, com ara el de Núria Ramon Stein, que en va ser l'especialista en qüestions de fonètica, i Albert Gené, autor dels guions dels comentaris lingüístics. Dedico aquesta ponència a la memòria de Núria Ramon, desapareguda l'any passat, amb la qual vaig poder conversar en diverses ocasions sobre català de primera mà i sobre altres aspectes de la història de la llengua catalana. Aquesta investigació focalitza la mirada en els mitjans de comunicació com a canals de difusió de la normativa que fixa l'acadèmia, una acció que és pròpia de l'etapa d'extensió del coneixement i de l'ús dins del procés d'estandardització de llengües minoritzades d'acord amb l'esquema dissenyat per Einar Hogan. En el cas català, aquesta difusió de coneixements lingüístics ha estat present a la premsa, la ràdio i la televisió en diferents èpoques sociolingüístiques amb independència de la situació legal de la llengua. Amb la recuperació de l'oficialitat del català a final de la dècada dels anys 70 del segle XX, els mitjans de comunicació esdevenen instruments al servei de la normalització lingüística. Aquests permeten fer arribar els continguts lingüístics a un públic ampli, un fet que complementa l'ensenyament reglat i el no reglat d'aquesta matèria. Televisió Espanyola a Catalunya va començar a emetre el 15 de febrer de 1959 en plena dictadura franquista. Amb una programació en castellà, a la dècada dels anys 60 s'hi van començar a introduir alguns programes en català. Com a exemples, podem esmentar La ferida lluminosa, de Josep Maria de Sagarra, de 1964, el programa Mare Nostrum, dirigit per Andreu Avelí Artís, Sempronio, el magazín Giravolt, conduït per Antoni Serra, l'informatiu Miramar, el primer en català, de 1974. S'hi afegeixen Teatro Catalán, Taller de comèdies i lletres catalanes, i el 1977 es va començar a emetre Vostè pregunta, conduït per Joaquim Maria Puyal, entre d'altres. A més d'aquests espais en català, Ràdio Televisió Espanyola va incorporar la tradició dels mitjans de comunicació de Catalunya d'incloure espais dedicats a la llengua catalana, com havien fet i també feien la premsa i la ràdio.
El 1976 va emetre un espai dedicat a l'ensenyament de la llengua catalana que es titulava Català amb nosaltres, dirigit per Rosa Victòria Gras, que pretenia, cito literalment, dar lecciones de catalán para lograr un buen uso de la lengua, tant pel que fa a hablarlo correctamente com a poder escribirlo, segons escrivia la mateixa televisió espanyola. El 1978 es va posar en antena En català, sisplau, una obra de Lluís Ugarte que tenia com a argument, cito literalment, un actor i un oficinista emigrados a Catalunya no encuentran trabajo porque no saben hablar en catalán. Deciden poner los cinco sentidos para aprenderlo, pero el actor lo consigue y el oficinista no. Segons la mateixa televisió espanyola. Aquest espai el va seguir Lliçons de Català, a més, des de l'octubre del 79 fins al juny del 81 i després Català de primera mà entre 1982 i 1983. En aquesta ponència reconstruirem un episodi de transmissió de la normativa lingüística a partir de l'anàlisi dels trets més rellevants del programa Català de primera mà, és a dir, la gènesi, l'objectiu, l'equip, el gènere, l'estructura i la durada, la motivació, el model de llengua, el mètode d'ensenyament, l'estil, la música i la recepció d'aquest programa. El febrer de 1982, Televisió Espanyola a Catalunya va encomanar amb càrrec els seus pressupostos a Òmnium Cultural l'elaboració d'un espai televisiu d'ensenyament del català, segons que ens diu Josep Faulí. Aquesta entitat ja tenia experiència en la participació en programes sobre la llengua catalana. Havia col·laborat en l'elaboració entre 1973 i 1975 del programa Dreceres de la nostra llengua de Ràdio Girona. Segons un document conservat d'Òmnium Cultural, la participació d'aquesta entitat a Català de primera mà es concretava en, deia Òmnium, la creació de la idea, direcció detallada de la preparació i guions, i supervisió de la realització per part del senyor Montaner, delegat de la Junta per a aquest afer i alhora nomenat director del programa per la pròpia Televisió Espanyola a Catalunya. El director de l'espai objecte d'estudi, Josep Maria Montaner Pasqual, en justificava el títol pel fet que, deia Pasqual, busquem que el català a ensenyar sigui un català fresc, un català no adulterat, un català de primera mà. Segons Montaner, esperem, a través d'aquesta estructura, arribar al màxim nombre de públic possible i que aquests telespectadors se sensibilitzin sobre la necessitat de millorar i perfeccionar el seu idioma, de perfeccionar el català. Català de primera mà era possible gràcies a un equip dirigit per Josep Maria Montaner Pasqual i integrat per Pilar Lacalle com a productora, Joan Bas com a realitzador, Joan Triadú com a assessor general, Núria Ramon com a assessora de fonètica, Albert Gené com a assessor dels guions, Carles Valls com a guionista dels esquetxos i Jaume Planes, que conduïa els comentaris lingüístics. S'hi afegien els actors Rafael Anglada i Joan Borràs i les actrius Mercè Broquetes i Carme Sansa, que representaven els personatges principals de la sèrie que apareixia al programa. Català de primera mà s'articulava en tres parts. La primera era una sèrie dramatitzada, ambientada en diferents llocs de Catalunya, un esquetx teatral d'una durada d'uns 15 minuts. Cada esquetx planteja diferents situacions quotidianes entre dos matrimonis d'edats diferents. Els representen, per una banda, Mercè Broquetes en el paper de la Mercè i Rafael Anglada com a Rafel, i de l'altra, Carme Sansa en el paper de la Carme i Joan Borràs en el del Joan. En els diàlegs de les diferents situacions hi usen un llenguatge espontani, en algunes ocasions en formes no admeses per la normativa, que després són comentades i corregides a la segona part del programa. Els guions de la sèrie, elaborats per Carles Valls, pseudònim de Joan Vilacases, tenien com a argument, que sentirem de part del mateix Carles Valls. No s'escolta. Sí? Daniel, al compartir pantalla havies d'activar el so. Com l'he d'activar? Has de descompartir pantalla i al compartir pantalla hi ha un botó a baix que posa Share Sound. Perdó, no...
On me'l pots indicar, sisplau? Sí, o sigui, obre la finestra compartir pantalla, llavors selecciones el PowerPoint i a baix no vols compartir el sonido o share sala. Sí. Selecciones aquesta casella i llavors tornes a compartir a pantalla. D'acord. Érem aquí. Es veu. Tornem a passar. Dos matrimonis que sí? Es plantegen de manera ben seriosa parlar bé el català. I es busquen un professor, comencen les classes, estudien, l'aprenen. No pas perquè sembla que avui el català és una moda, ni per a presentar-se a cap concurs, ni oposició, oposició per a la qual un català perfecte és condició indispensable. No, no. Ells ho fan per ells mateixos, per allò de la pròpia estimació, del propi valer. Les classes es complementen amb les correccions constants que es fan ells mateixos. Aquelles correccions per les quals tots passem diàriament i que tan beneficioses ens són. Allò de no deixar-nos en passar ni una. La segona part de Català de primera mà tenia una durada de 20 minuts i estava integrada per comentaris d'una selecció de formes lingüístiques generalment incorrectes, per bé que no únicament, que havien aparegut a l'esquetx anterior. Aquests comentaris corregien d'una manera argumentada les incorreccions esmentades i oferien alternatives admeses. Els guions dels comentaris lingüístics estaven escrits per Albert Jané, que comptava ja amb una dilatada trajectòria en el camp de l'extensió social de la normativa als mitjans de comunicació, i els exposava davant de la càmera Jaume Planes Païssa, cap dels serveis d'Òmnium Cultural. Aquesta segona part també es beneficiava de les tècniques que oferia el mitjà televisiu. D'una banda, els comentaris sobre una forma eren precedits per la reproducció, per mitjà de la moviola, del diàleg en què apareixia amb l'objectiu de fer-la present i de contextualitzar-ne l'ús, tal com es pot veure en la següent seqüència. Passem al que parla Jaume Planes, que és el comentarista, i veurem com es reprodueixen alguns fragments de la sèrie. En canvi, la Mercè no ha sabut evitar una forma dolenta, avui molt estesa, que si en Rafel la hi hagués sentida, segurament li hauria corregit. I que no hi havia ni una entrada. I que les rebentes se'n pagaven fortunes. Efectivament, molts diuen venta i rebenta en lloc de les formes correctes venda i rebenda. De l'altra, algunes formes incorrectes dites pels personatges en les escenes i les corresponents correctes apareixien escrites en rètols a la pantalla amb la final que els telespectadors les poguessin retenir, tal com hem vist en l'última part del visionat. La tercera part de Català de primera mà posava fi al programa, tenia una durada de 3 minuts i consistia en l'emissió d'una cançó en català relacionada amb el tema de l'esquetx. Català de primera mà combinava l'entreteniment amb la transmissió d'informació lingüística. La relació entre aquests dos gèneres es pot veure en el fet que les formes lingüístiques usades pels personatges de la sèrie de ficció inicial eren analitzades i classificades d'acord amb el sedàs normatiu per un comentarista, Jaume Planes, que encarnava l'autoritat en la segona part del programa. Reforça el caràcter d'entreteniment la inclusió d'una peça musical que tanca cada episodi. El fet que aquest espai d'ensenyament del català s'hagués de difondre per la televisió obligava a la creació d'un format adequat per transmetre amb eficàcia els coneixements lingüístics. En aquesta comesa, el director del programa, Josep Maria Montaner Pascual, es va proposar, sentim-lo ell mateix, de lligar la finalitat didàctica d'ensenyament del català que té amb les característiques pròpies d'aquest mitjà de comunicació que és la televisió. La televisió és potser el mitjà de comunicació més poderós, el que arriba a un públic més ampli, a un públic més diversificat. Per tant, no podíem fer en aquest programa unes lliçons clàssiques de català. Convenia lligar l'ensenyament amb l'entreteniment.
Català de primera mà es va emetre entre el 16 d'octubre de 1982 i el 5 de febrer de 1983 pel segon canal de televisió espanyola, el que anomenàvem UHF, en dissabte entre les 3 i 2 quarts de 4 de la tarda, per bé que en algunes ocasions se'n va avançar l'horari a causa de la programació estatal de Ràdio Televisió Espanyola. A més de la presentació de l'espai, se'n van emetre 13 episodis. La idea de que partia Català de primera mà era que el català parlat de l'època, representat per la llengua dels quatre personatges, estava fortament interferit. Muntaner n'assenyalava les causes en l'emissió del 16 d'octubre de 1982. Deia Josep Maria Muntaner, els nostres quatre personatges parlen i parlen i ho fan com la majoria dels catalans, amb moltes faltes de vocabulari, d'estructura de les frases i de pronunciació. La llengua catalana, després d'anys de persecució o menysteniment, és parlada malament per molts catalans. S'ha degradat i empobrit el seu ús, no en les seves normes, establertes per Pompeu Fabra i mantingudes per l'Institut d'Estudis Catalans. I tots nosaltres, tant els nostres personatges i la nostra població, hem d'esforçar-nos a millorar l'ús del català. Es tanca la citació de Muntaner Pasqual. Els personatges dels esquetxos reflectien volgudament un llenguatge interferit pel castellà com a conseqüència de la subordinació lingüística viscuda durant el franquisme. En algunes ocasions, la presència d'interferències en el català dels autòctons, que no l'havien pogut aprendre a l'escola, contrastava intencionadament amb la correcció que manifestaven alguns descendents de l'òctons arribats a Catalunya. Això passava perquè durant l'època en què està ambientada la sèrie, la transició, ja es programaven d'una manera general l'aprenentatge del català en el marc del procés de normalització lingüística impulsat pel govern de la Generalitat. La tria de la televisió per emetre aquest programa oferia la possibilitat d'incloure-hi la modalitat oral, un aspecte que va ser poc tractat en els espais de llengua de la premsa. En l'emissió inicial, Núria Aramón es va referir a la importància d'adquirir la fonètica del català. Sentim-la. El català es troba en una situació molt problemàtica i hem de procurar de salvar-ne la bona pronúncia. Si arribàvem a perdre la pronúncia catalana en les seves diverses varietats, ens trobaríem potser davant una pèrdua irrecuperable. Seria un fet irreversible. El lèxic pot ser recuperat, però la pronúncia genuïna ja és molt més difícil. Un aspecte important perquè parlem bé és l'escola. Cal acostumar els infants a pronunciar bé. La responsabilitat dels mestres en això és fonamental. Els mitjans de comunicació, la ràdio i la televisió, tenen una gran força i, per tant, una gran influència en el públic. El model ortològic del programa es vehiculava a través de la parla del comentarista i la dels actors. Aquests actors, Rafael Anglada i Joan Borràs, i les actrius, Mercè Broquetes i Carme Sansa, eren figures consolidades del teatre català, un àmbit en què més s'ha desenvolupat el model oral formal. Això sí, el model que projectaven els quatre professionals de la faràndula és l'estàndard en la modalitat central, que és la seva varietat geogràfica. Com a exemples de qüestions que afecten el vocalisme, apuntem que en Rafael... que afecten la fonètica, apuntem que en Rafael articula la L geminada d'una manera accentuada en casos com intel·ligent i excel·lent, i la Mercè també ho fa en casos com pel·lícula i tranquil·la, i la Carme la pronuncia marcadament en el mot il·lusió. Es mostra l'articulació no diftongada en casos en mots com paciència i jubilació, pronunciades paciència, jubilació, en lloc de la pronúncia diftongada com se sol fer en el llenguatge col·loquial. Malgrat la bona pronúncia dels actors, en alguns episodis, a més dels errors planificats, s'escolen altres errades com però i càncer, en lloc de però i càncer en la parla dels personatges com a reflex del llenguatge popular espontani. En algunes ocasions, a Català de primera mà, hi ha rectificacions de qüestions fonètiques fetes pels mateixos personatges de la sèrie, tal com es pot fer en aquesta seqüència. Sentim-la i veiem. Exagerat. Ell sempre més papista. Perdó. Canvia ahir mateix que si això de... La tornem a passar? Exagerat. Ell sempre més papista que el papa. En canvi, ahir mateix,
que si això de la democràcia s'ha encallat, que si no hi ha llibertat d'expressió... Expressió! Ai, Joan! Aquesta sí que és greu. Summament greu. A Català de primera mà s'hi van tractar també qüestions de morfologia, per bé que poques. Es va parlar dels indefinits per condemnar l'ús de tots els diumenges, en lloc de cada diumenge, com va passar el programa més el 30 d'octubre de 1982. I a la mateixa emissió es va fer un comentari sobre la terminació de substantius masculins a propòsit de la forma bombero, de la forma incorrecta bombero i de la correcta bomber. Deia així aquest comentari. Quan el cos de bombers va començar a organitzar-se a casa nostra d'una manera oficial, s'utilitzà la denominació castellana. Per això, en lloc de bomber, que és el derivat normal de bomba, es va difondre entre els catalans aquesta forma impròpia, bombero, que és fàcil de veure que cal corregir. Bomber ve de bomba, talment com sabater de sabata o moliner de molí. També en morfologia el model es basa en l'estàndard en la modalitat central, tal com es pot observar en aquest comentari sobre el numeral 2-2 inserit en l'episodi que té per títol l'àmfora romana. El comentari diu així, de fallades, és a dir, d'errors o equivocacions, tothom en té. Tant poden consistir a dir dos àmfores en lloc de dues àmfores, com a dir que una àmfora és falsa i que després resulti que és autèntica. Català de primera mà va tractar poques qüestions de sintaxi. Es van proscriure castellanismes sintàctics com l'expressió de la probabilitat formada amb el futur, seran les 9 en lloc de deuen ser les 9, i les perífrasis d'obligació amb tenir que en lloc de veda. A propòsit d'aquestes darreres construccions, el comentarista va dir totes les paraules d'aquesta frase ho tenen que saber, són ben catalanes, però el conjunt no ho és gens. El conjunt no és sinó un calc d'una expressió del castellà. En català s'ha de dir ho han de saber. En català la necessitat o l'obligació de fer una cosa s'expressa dient hem de parlar bé, no tenim que parlar bé, sinó hem de parlar bé. Igualment m'hauries de fer un favor i no em tindries que fer un favor. El lèxic és el nivell del llenguatge on més es va posar de manifest l'objectiu de depuració de les interferències que hi havia en el català parlat. En l'emissió inicial, Jaume Planes va definir els barbarismes com les paraules manllevades d'una altra llengua i que en el nostre cas són gairebé sempre castellanismes, que qualificava de defectes generalment evidents. Encara hi va aparèixer un altre castellanisme corrent a l'època, com césped, que és al costat d'altres, com palco i banquillo, un dels castellanismes que va retrocedir gràcies, en part, a la feina de depuració del lèxic del futbol que van fer Joaquim Maria Puyal i Jordi Mir per a l'Espai Futbol en Català, que va començar a emetre a Ràdio Barcelona el dia 5 de setembre de 1976. El model de llengua de català de primera mà reposa en la normativa promulgada fins al començament de les emissions per l'Institut d'Estudis Catalans. Jaume Planes va glossar la funció d'aquesta institució que equiparava a la de les acadèmies d'altres llengües. Sentim Jaume Planes. Posarem el volum al màxim. La nostra Acadèmia Nacional és l'Institut d'Estudis Catalans i té permissió, entre d'altres, de posar un fre a la corrupció de l'idioma. L'Institut d'Estudis Catalans actua en això amb cautela i sense presses. Les altes acadèmies nacionals que regulen el bon ús del francès i del castellà, per exemple, no actuen pas d'una manera més expeditiva que la nostra. I totes, cada una per la seva banda, tenen més eficàcia de la que molts es pensen. En les intervencions del comentarista, en ocasions es recorre a l'esment genèric o concret a l'autoritat acadèmica per mitjà de la normativa de la llengua catalana. Justament en prendre com a base la normativa, el model de llengua de català de primera mà es basava, com era tradicional a l'època, en la dicotomia correcta-incorrecta, segons si una forma era admesa o no pel corpus normatiu vigent aleshores. Aquest sistema es feia evident tant en les intervencions dels personatges de la sèrie, que sabien com classificar les solucions lingüístiques en un grup o altre segons si eren el diccionari normatiu, com en les explicacions de Jaume Planes.
En aquest darrer cas, a més, la classificació correcta i incorrecta es feia evident quan es mostraven uns cartells per remarcar o complementar les formes d'un grup i de l'altre que s'anaven esmentant als comentaris, tal com es pot veure a la imatge. A la columna de l'esquerra hi surt la forma incorrecta, amb la denominació barbarisme, i a la dreta la correcta. A més de la normativitat, Català de primera mà va aportar la noció incipient a l'època d'adequació a la situació comunicativa a l'hora de trobar les solucions lingüístiques vàlides. Aquesta idea, recordem, va ser introduïda per l'obra Llengua estàndard i nivells de llenguatge de Lluís López del Castillo, publicada l'any 1976. En aquest mateix sentit, el programa objecte d'estudi va tractar de passar de la diferenciació de solucions per a diferents registres, tal com passa a la missió inicial dins d'un diàleg ambientat a la carretera que porta Montserrat entre els quatre personatges de la sèrie. Sentim-lo. I dalt, amb aquell català que parlàvem, no m'hi acosto. Sí, perquè tu amb els teus vales... I tu amb els teus buenos. Amollera't, Mercè, amollera't. Què vol dir casa't? Però en català culta. Casar-se és tan culta com amollerar-se. Però menys comú. En segon lloc, el comentarista estableix una relació directa entre la correcció i la naturalitat de la parla popular per defensar l'expressió cada diumenge. Les contraposa l'artificiositat d'algunes manifestacions escrites com anuncis de manifestacions culturals en què consta la forma incorrecta tots els diumenges. De fet, Català de primera mà situava en boca del comentarista el català parlat per la gent com a model de referència genuí, per bé que amb algunes reserves, tal com podem veure en aquesta transcripció. El comentarista Jaume Planas deia així: avui la lliçó de llenguatge ens la donen els pescadors del port de Tarragona, gent del poble. El llenguatge és com tot. Si el volem pur, de bona mena, cal anar a les fonts. És veritat que de vegades les fonts també es contaminen, però el llenguatge té una cosa bona. Podem triar. Fi de la citació. I encara hi van tenir cabudes les paraulotes, com brètol, bandarra, pòtol, malparit, pròpies del llenguatge col·loquial i vulgar. Van sortir en una situació comunicativa que hi donava peu, com ara en boca d'aficionats que assistien a un partit de futbol. Aquest aspecte, tanmateix, representava una novetat respecte dels espais de llengua que havia inclòs la premsa i la ràdio fins aquell moment, que se centraven en el nivell formal. Pel que fa al mètode d'ensenyament, Català de primera mà va introduir, gràcies a la sèrie, els diàlegs, un sistema que permetia transmetre coneixements lingüístics amb amenitat. Donava pautes per identificar errors, com va fer el comentarista perquè els parlants consideressin la terminació O com un indici de castellanisme lèxic a propòsit del mot fallo. Es va servir de la redundància o la repetició d'una mateixa idea. Tot i que en el mitjà televisiu la paraula es veu reforçada per la imatge, els telespectadors no tenien al davant el text que els actors o el comentarista els adreçaven i, per tant, la tècnica de la redundància ajudava a retenir aquestes formes. El mètode ofert pel programa objecte d'estudi induïa, a més, a comportaments en relació amb l'aprenentatge de la llengua, especialment adreçats a les persones adultes a les quals no era possible assistir a classes. Per exemple, la lectura en català, la militància en l'ús d'aquesta llengua, el control de la correcció entre els mateixos parlants i l'aprenentatge no reglat del català. Pel que fa a la lectura en català, el capítol 3 del 13 de novembre de 1982, a la sèrie s'hi veu un exemplar del diari Avui que la Carme està llegint. Aquesta possibilitat, recordem-ho, s'havia recuperat el 1976, perquè l'Avui va ser el primer diari publicat en català a Catalunya després de l'acabament de la Guerra Civil Espanyola l'any 1939. Quan a la militància en l'ús del català, el fet que durant el franquisme el català restés bandejat de l'ús públic va tenir com a conseqüència una situació com la que es va plantejar en l'episodi del 6 de novembre de 1982. La carta gastronòmica que els personatges de la sèrie es troben en un restaurant està escrita en castellà. Però davant d'aquest fet hi ha dos tipus de comportament. D'una banda, hi ha persones que la llegien en castellà, com van fer el Rafael i la Mercè. I de l'altra, els que, com el Joan, la llegeixen en català, malgrat que no està escrita en aquesta llengua. Català de primera mà es decantava per aquesta segona opció.
Per mitjà de la sèrie dramatitzada, el programa estudiat reproduïa una situació comuna durant la transició a la democràcia. La gent que aprenia el català correcte s'esforçava a rectificar les incorreccions que cometien les persones amb qui parlava. Aquesta situació es pot veure en el capítol segon, emès el 23 d'octubre de 1982, en el qual els quatre personatges també es corregien entre ells. Podem sentir-lo i veure-lo a continuació. Diuen que el camp és preciós. Ahir que el donaven per la televisió, no sé pas quants mils de milions de tonelades de ciment. Tones. I un césped. Gespa. Ai, voleu parar de corregir-me, pesats? Si no, ara va així, això, Mercè. Aquí, si no parles el català com Déu mana... Sí. Tenint en compte que en l'argument de la sèrie els quatre personatges feien un curs de català, català de primera mà mostrava un model perquè l'aprenguessin els telespectadors, sobretot els adults, que no l'havien pogut adquirir a l'escola durant el franquisme. I feia notar que l'aprenentatge no reglat, com el que fan els personatges de la sèrie, era una de les vies per conèixer el català formal. Català de primera mà usava un llenguatge prescriptiu, tant en els diàlegs dels personatges de la sèrie de la primera part del programa com en els comentaris lingüístics que feia Jaume Planes. Podem veure com aquests comentaris formulaven la prescripció de formes no admeses per la normativa, per exemple, puestos, un barbarisme del qual hauríem de prescindir, i com expressava la prescripció de formes admeses. S'ha de dir lloc en lloc de puesto. 22 de gener de 1983. Les condemnes o valoracions de barbarismes es formulaven amb diferents tipus d'expressió, que en ocasions no eren tan rígides. En català no s'hi val a dir enterro. De vegades el comentarista recorria a un llenguatge descriptiu quan li interessava posar de manifest la bondat o la maldat d'una situació entorn de l'ús de la llengua. Deia així el comentarista: actualment, a qualsevol bar o establiment similar, és ben corrent de sentir gent jove que demanen un entrepà de pernil, de formatge o de qualsevol altra cosa. Les prescripcions se solien formular en perífrasis d'obligació amb el verb haver d'auxiliar. Hem de dir enterrament, com va passar el 12 d'octubre de 1982, per bé que també s'indicaven per mitjà de les alternatives admeses. Mantega i entrepà o sandvitx són les formes correctes en català. Tant la condemna com la recomanació de formes també s'expressaven en perífrasis amb el verb caldre. Cal eliminar unes formes tan estranyes a la nostra llengua com mantequilla i bocadillo. Com hem avançat en parlar de l'estructura, català de primera mà va tenir una tercera i darrera part dedicada a la música. Cada emissió finalitzava amb una cançó en català amb l'objectiu de promocionar la música cantada en aquesta llengua. Aquesta pràctica ja tenia precedents en els programes sobre coneixements lingüístics. Entre els intèrprets que hi van intervenir hi ha Joan Isaac, Ramon Muntaner, Quico Pi de la Serra, Xavier Ribalta, Marina Rossell i Pere Tàpies. En l'episodi del 30 d'octubre de 1982 es va oferir el contrapàs a càrrec de l'Esbart Dansaire de Sant Cugat i el 20 de novembre de 1982, les Fulles Seques d'Enric Morera. La premsa de l'època es va referir a català de primera mà. L'article Tallant en sec, publicat al diari Avui del 19 d'octubre de 1982, Josep de Zumbila el classificava com un programa de finalitat didàctica, cert, però que concebut i realitzat en forma de divertit entreteniment, compleix a la perfecció allò d'instruir tot delectant. En aquest mateix sentit, el diari Avui del 22 d'octubre de 1982 indicava que se servia de les possibilitats d'amenitat que aquest mitjà, la televisió, posseeix per a sensibilitzar l'audiència i aconseguir alhora que el televident en retingui prou el contingut. L'endemà, el Diario de Lérida, el 23 d'octubre de 1982, destacava l'amenitat del programa. Deia així: recolzen un muntatge escènic amei distret de 15 minuts de durada, a partir dels quals són fetes observacions i comentaris de correcció lingüística a nivell popular. El 20 de novembre de 1982, Josep Maria Baget es va referir a la utilització del replay que reproduce los fragmentos del sketch que se comenten, le otorga mayor agilidad y eficacia
ya que el espectador puede recordar sin esfuerzo la situación en que se produjo el desliz. Ultra, la innovación que supone el régimen de coproducción de la serie entre Televisión Española y una entidad cultural, en este caso Òmnium Cultural, el país valorava positivament la sèrie que s'inseria en la primera part del programa com a format per vehicular continguts lingüístics. La Vanguardia, del 30 de juliol de 1982, destacava que els sketchs estaven pensats per no avorrir a l'espectador con interminables regles gramaticales i ortogràfiques. I Josep de Zumbila assenyalava que aquest programa tenia plena intencionalitat pedagògica sense caure, però, en la formalitat d'una classe o lliçó. La premsa de l'època va advocar per la continuïtat del programa i, tot i que se'n va planificar una segona etapa, tal com va declarar el mateix Josep Maria Montaner Pasqual, aquesta no es va arribar a materialitzar. D'altra banda, la premsa es va mostrar crítica amb el canal per on s'emetia català de primera mà. A La Vanguardia del 20 de novembre de 1982, Baiget veia un inconvenient que l'horari d'emissió d'aquest programa coincidís amb les notícies de Televisió Espanyola. A l'article La notjosa subordinació, publicat a l'Avui del 18 de desembre de 1982, de Zumbila creia que els canvis d'horari que van patir alguns episodis en perjudicaven el seguiment. Acabo amb unes conclusions breus. El programa català de primera mà, emès entre 1982 i 1983 per Televisió Espanyola a Catalunya, va continuar la tradició dels mitjans de comunicació dels territoris catalanòfons d'estendre el coneixement del català. Continuava la col·laboració entre Òmnium Cultural i els mitjans de comunicació per dissenyar espais de difusió de la norma. Va difondre un model ajustat a la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans que combinava l'entreteniment amb la informació. Va contribuir a la depuració de la llengua i va incidir en la llengua parlada gràcies al fet que s'emetia per televisió. Va fomentar actituds com la lectura en català, l'ús del català, la correcció entre els parlants i la formació reglada i no reglada, va promocionar la música en català i va ser ben acollit per l'audiència i la crítica. Moltes gràcies. Passem de seguida a la següent, que la pronunciarà Joan Melcion. Joan Melcion és llicenciat en Filosofia i Lletres, secció Filologia Hispànica, subsecció Filologia Catalana, per la Universitat Autònoma de Barcelona. És diplomat de postgrau en gestió universitària i catedràtic de llengua catalana d'Escola Oficial d'Idiomes, on ha impartit classes des de 1974. També n'ha impartit a la Universitat de València, a la Universitat de Barcelona, la Universitat de Lleida i la Universitat Autònoma de Barcelona. A més d'exercir diversos càrrecs de gestió i direcció en l'àmbit de l'ensenyament universitari i no universitari, ha estat vocal de la Subcomissió de Centres d'Idiomes Universitaris del Consell Interuniversitari de Catalunya, col·laborador com a membre informant del desenvolupament i aplicació a Catalunya dels treballs relacionats amb el marc europeu comú de referència per a llengües del Consell d'Europa, membre de la Junta Permanent de Català de la Generalitat de Catalunya i coordinador i coautor del projecte multimèdia Digui Digui. A més de nombroses publicacions sobre Pere Calders, és autor de treballs sobre l'ensenyament i l'aprenentatge d'idiomes i del català com a segona llengua, entre les quals hi ha Digui Digui, curs de català per a no catalanoparlants. Va ser guionista i coordinador de guionistes dels vídeos i programes de televisió d'aquest curs Digui Digui, que és justament l'objecte de la seva ponència d'avui, titulada Digui Digui, un projecte multimèdia d'aprenentatge de català per a no catalanoparlants. Joan, quan vulguis, tens la paraula. A veure, jo quan vaig escriure el text de la ponència, ara fa un any i mig, aproximadament, encara parlava d'una persona que va tenir un paper important en el desenvolupament del Digui Digui en present. Refereixo a Josep Maria Benet i Jornet. En aquest lapse de temps, en Josep Maria ens va deixar. Igual com després m'he adonat que moltes de les persones que citaré en la ponència, en aquests 37 anys que fa que es va publicar el Digui Digui, també ens han deixat.
per citar-ne alguns, Aina Moll, John Trim, Joan Solà, Francesc Vallverdú, John McDowell, Eduard Delgado, Joan Putau, Antoni Ribas, Pepo Sol, i els actors com Pepe Rubianes, Anna Lizaran, Alfred Luquetti i Jaume Sorribas. A tots ells els hi voldria dedicar un primer record abans d'iniciar aquesta ponència. Bé, cap a finals dels anys 80, en un espectacle de Paral·lel, el Paral·lel, Sara Montiel apareixia en un sketch còmic en què deia algunes paraules en català amb una samarreta ben cenyida i ajustada que portava estampades a l'alçada pectoral dues paraules. Digui, digui. Explico aquesta anècdota, més aviat frívola, perquè em sembla que tenint en compte les característiques del públic que acudia a aquests espectacles de varietés, és representativa de fins a quin punt la popularitat d'un curs de català va travessar capes socials que podien semblar força allunyades i impermeables a allò que es va anomenar procés de normalització lingüística. Durant molts anys, i encara en queda algun ressò caducer, les dues paraules, digui, digui, s'han convertit en una mena d'expressió metonímica de tot allò que estava relacionat amb l'aprenentatge de català. La coincidència de la seva aparició pública en els seus materials didàctics l'any 1984 amb l'inici de l'emissió regular de TV3, que ja va incloure des del començament l'emissió d'aquests vídeos en la seva programació i en horaris d'alta audiència, van contribuir decisivament a aquesta popularització. Però més enllà d'aquest fenomen, com neix i què pretenia ser i aconseguir aquest curs multimèdia de català per no catalanoparlants? Per provar d'explicar-ho d'una manera més o menys ordenada, deixeu-me fer un salt en l'espai i en el temps des d'aquesta escena de finals dels 80, de la revista del Paral·lel, a una ciutat suïssa, a Roussillon, els primers dies de maig de 1971. Allà, entre el 3 i el 7 de maig d'aquell any, s'hi va celebrar un simposi organitzat pel Consell per a la Cooperació Cultural del Consell d'Europa. Aquest organisme s'havia creat a principis dels anys 60 amb l'objectiu d'estimular i impulsar des de la cooperació internacional d'institucions educatives europees el coneixement de llengües modernes mitjançant la recerca en els camps de la lingüística aplicada i el desenvolupament de noves metodologies d'ensenyament i aprenentatge de llengües estrangeres i, de manera molt específica, promovent l'ús de mitjans audiovisuals com eines didàctiques. Aquest objectiu es va concretar en un projecte anomenat Major Project in Modern Languages, que va ser sotmès a una profunda revisió en aquest simposi de Roussillon, on es va establir les bases del que es va anomenar un sistema d'aprenentatge de segones llengües basat en unitats capitalitzables, Unit Credit System en anglès, a partir de tres línies bàsiques. Primer, desglossar el concepte global de llengua en unitats i subunitats a partir de l'anàlisi de grups particulars d'aprenents adults, considerant les situacions de comunicació en què aquests aprenents es preveu que es vegin particularment involucrats. En segon lloc, establir sobre la base d'aquesta anàlisi una especificació operativa d'objectius d'aprenentatge. I en tercer lloc, formular, amb l'assessorament del Comitè Directiu sobre Tecnologia Educativa, un model que definís l'estructura d'un sistema d'aprenentatge multimèdia per assolir aquests objectius en termes d'aquest concepte d'unitats capitalitzables. Aquest moment es podria considerar una mena de Big Bang d'un procés de revisió i de sistematització de la metodologia d'ensenyament i aprenentatge d'idiomes a escala europea i sota els auspicis del Consell d'Europa. Els principals noms dels qui van impulsar aquest procés, que s'aniria concretant en documents successius sota el paraigua del que es va anomenar Project for Modern Languages, van ser John Trim, aleshores director del Departament de Lingüística de la Universitat de Cambridge, i que va ser el que va liderar el projecte des dels seus inicis, René Richterich, responsable dels serveis de recherche de l'aplicació de l'Eurocentre de Neuchâtel, especialitzat en l'anàlisi de necessitats d'ús de llengua d'aprenents adults en francès, Jean Van Eck, director de l'Institut de Lingüística Aplicada de la Universitat d'Utrecht i que va ser el qui va definir per primera vegada, juntament amb Louis Alexander, el que es va denominar nivell llindar d'una llengua, el threshold level English, i David Wilkins, del Departament de Lingüística de la Universitat de Reading, especialista en l'aplicació de teories lingüístiques a l'ensenyament de llengües estrangeres i de manera particular de l'anglès,
i que amb la seva obra National Syllabuses, que s'elaboraven les teories de John Searle i John Austin sobre els actes de parla, va posar les bases del que suposaria el desenvolupament d'un enfocament nacional funcional per l'aprenentatge de llengües i que marcaria durant dues dècades la metodologia de l'ensenyament de llengües i la manera d'elaborar materials didàctics per a l'aprenentatge d'idiomes. Explico tot això per l'impacte que van tenir els treballs desenvolupats durant la dècada dels 70 dins del marc d'aquest projecte número 4 en un grup de joves professors que ens havíem anat incorporant durant la dècada dels 70 a l'Escola Oficial d'Idiomes. A la cavalla d'aquesta dècada, dels 70, el Departament d'Anglès de l'Escola Oficial d'Idiomes de Drassanes, en aquell moment era l'única escola oficial d'idiomes de Catalunya, ja hi havien començat a arribar a les ressonàncies del que podria ser una altra manera de plantejar les classes d'anglès, lluny de la metodologia estructuralista basada en allò que s'anomenava pattern drills i que era el que predominava en els centres d'idiomes en aquells moments. En aquells anys, Miquel Llobera, professor d'anglès, n'era el director, i Ernesto Martín Peris, professor d'espanyol, el cap d'estudis. A tots dos els unia una sòlida formació lingüística i una inquietud per renovar els mètodes d'ensenyament d'idiomes. Gràcies al seu impuls, les escoles oficials d'idiomes es van convertir en un centre, o l'escola oficial d'idiomes, en aquest moment més hi havia una, en un centre on s'acollien jornades dedicades a presentar i debatre temes relacionats amb nous enfocaments metodològics. I per allà hi van passar persones com Norman Cow o John McDowell, que portaven noves perspectives en aquest ofici de fer aprendre una llengua diferent a la materna en una edat en què el cervell ja ha perdut plasticitat i les connexions neurològiques han de seguir rutes més llargues i abruptes. Entre els que rebien aquesta informació ens hi comptàvem amb una gran predisposició per aprendre del que es feia en l'ensenyament d'altres idiomes el grupet de 6 professors, Manel Carbonell, Enric Bou, Rosa Rosanes, Marta Mas, Marielena Vergés i jo mateix, que constituíem en aquells moments el Departament de Català de l'Escola Oficial d'Idiomes i que ens escarrassàvem per trobar maneres d'ensenyar català a un alumnat adult integrat per un grup cada vegada més nombrós de persones que no el tenien com a llengua d'ús habitual o que els era directament una llengua estrangera. Els materials de què disposàvem aleshores, més pensats per a la millora gramatical, lèxica o ortogràfica d'alumnes catalanoparlants o, en el millor dels casos, per a castellanoparlants ja instal·lats a Catalunya, no ens eren gaire útils per a plantejar un aprenentatge enfocat a adquirir la capacitat d'usar el català com a segona llengua o com a llengua estrangera a partir de nivells de coneixement molt baixos o directament nuls en situacions de comunicació habituals. Amb més entusiasme que probablement encert, i emmirallant-nos amb el que vèiem fer els nostres col·legues d'altres departaments de llengües estrangeres, i de manera molt especial en els del Departament d'Anglès, ens van proposar elaborar materials propis que permetessin una aproximació a la llengua des d'usos de comunicació real, mitjançant activitats i exercicis que no es focalitzessin només en la correcció lingüística o en la repetició mecànica de fórmules i estructures, sinó en la provisió dels elements lingüístics necessaris per resoldre situacions de comunicació real, que prèviament havíem d'identificar i d'ordenar com a més freqüents i necessàries per a un parlant no nadiu. I aquest plantejament, més intuïtiu que producte d'una reflexió teòrica gaire desenvolupada, el vam veure reflectit, desenvolupat i estructurat en una sèrie de documents procedents del projecte en llengües modernes del Consell d'Europa. Aquests documents que ens anaven arribant a través, sobretot, de Miquel Llobera, el director de l'escola en aquell moment. Així vam començar a tenir a l'abast alguns dels treballs de René Richter sobre anàlisi de necessitats d'ús de la llengua. Vam tenir també més endavant el document Systems Development in Adult Language Learning i sobretot el National Syllabus de David Wilkins i el Threshold Level English de Jean Benet i la seva versió per l'espanyol, un nivell umbral, que el va fer el Peter Slachter. En paral·lel, analitzàvem i procuràvem treure idees de manuals d'aprenentatge d'anglès i de francès que ja es presentaven com a productes derivats d'aquest enfocament nacional-funcional, com el curs Mainline de Louis Alexander o l'Arxipel per la llengua francesa. Amb aquest bagatge vam desenvolupar el primer intent més o menys estructurat d'elaborar un material propi que a partir d'exemples de diàlegs orals relacionats amb situacions de comunicació reals ens permetés una aproximació dels nostres cursos de català per a no catalanoparlants a un tractament similar al que es feia a l'escola d'idiomes als cursos d'anglès, de francès o d'alemany.
El resultat d'aquest treball col·lectiu va ser un material constituït per unes cintes de casset i un llibret on s'hi reproduïen els diàlegs i s'hi proposaven uns quants exercicis de reproducció oral i que es van editar amb el títol de paral·lel per raons de proximitat geogràfica de l'Escola Oficial d'Idiomes a la popular Avinguda Barcelonina. Quan ens trobàvem en plena fase d'elaboració d'aquest material, a començaments de la dècada dels 80, des de la recentment creada Direcció General de Política Lingüística i sota l'impuls de qui va ser la seva primera directora, Aina Moll, també hi arribaven aquests efluvis de tot el que s'hi estava coent des del Consell de Cooperació Cultural del Consell d'Europa. I va ser un altre illenc, Isidor Marí, aleshores cap del Servei d'Assessorament Lingüístic de la Direcció General de Política Lingüística, qui va tenir la iniciativa de desenvolupar per al català un projecte similar al curs multimèdia d'ensenyament d'anglès, Follow Me. Per explicar amb més detall el paper de la Direcció General de Política Lingüística en la gestió d'aquest projecte, vaig demanar al mateix Isidor que m'escrivís un petit text que portés el seu testimoni directe de com es va gestar aquesta iniciativa de desenvolupar un curs multimèdia d'aprenentatge de català per no catalanoparlants que ja més endavant seria batejat amb el nom de Digui Digui. El text de l'Isidor que m'ha enviat, bé, el llegeixo, és aquest. Diu, a la Direcció General de Política Lingüística, des del primer moment érem conscients que un dels grans reptes que hi havia era facilitar l'accés del coneixement de català de tota la població, i especialment dels adults no catalanoparlants, de la gran quantitat de persones que no havien tingut l'oportunitat d'aprendre català i que ja havien superat l'edat escolar. Aquest és un punt que la directora general, Aina Moll, havia exposat en els seus primers articles i declaracions que havia fet la tardor del 1980. La generalització dels coneixements de català era un requisit indispensable per poder estendre el seu ús social. I alhora calia que tota la població assumís aquest objectiu. La recuperació del català havia de ser considerada cosa de tots, com diria poc després el lema de la campanya de la norma. Ben aviat vam treballar des del Servei d'Assessorament Lingüístic, que estava al meu càrrec, per coordinar els cursos de català per adults, proposar que tinguessin uns nivells i programes compartits, establir uns certificats oficials de coneixements, la Junta Permanent de Català, promoure l'adopció dels enfocaments comunicatius i el perfeccionament del professorat. Però per més que moltes entitats i ajuntaments van participar amb entusiasme en l'extensió dels cursos, era evident que no podíem arribar ràpidament al conjunt de la població. Crec recordar que va ser l'any 1981, quan preparàvem els programes per als cursos de no catalanoparlants, que en Miquel Llobera ens va convèncer de l'interès especial que tenien els plantejaments del projecte de llengües modernes del Consell d'Europa, centrats en la competència comunicativa a partir d'una especificació dels objectius d'aprenentatge basada en les funcions i nocions pròpies dels intercanvis verbals més corrents, el que es coneix com el nivell llindar de competència, i amb l'avantatge de tenir una correspondència plena amb els nivells i certificats d'idiomes que s'estaven implantant a tota Europa. Certament va ser una sort que Miquel Llobera ens proposés que orientéssim la nostra feina segons aquests enfocaments. I és ben curiós, com em fa veure en Joan Malcion, que justament una menorquina com l'Aina Moll, un mallorquí de Pollença com en Miquel Llobera i una eivissenc com jo, haguéssim col·laborat en aquest procés. A partir d'aquest moment, era lògic que ens interessessin pel curs de més difusió que aleshores havia nascut del projecte de llengües modernes del Consell d'Europa, el curs multimèdia d'anglès Follow Me, que en aquell moment es difonia a partir de la BBC per molts països europeus, especialment a Alemanya. Per què no plantejàvem un curs multimèdia semblant per al català? Si ho aconseguíem, podíem assolir alhora diferents objectius. No sols posar el català a l'abast de molta més gent que per mitjà dels cursos presencials, sinó també transmetre el convenciment que el català era una llengua accessible i no un obstacle i que el seu ensenyament estava a l'avantguarda dels mètodes d'idiomes. Aleshores, hi van confluir amb els entusiasmes propis dels moments inicials de tots els projectes i la plena recuperació del català en el nou marc d'autogovern era en aquell moment un projecte molt àmpliament compartit. L'esperit unitari de l'Assemblea de Catalunya era plenament vigent i les diferències entre els sectors del catalanisme eren fàcilment superables. La resposta del Govern de la Generalitat, que va assignar el pressupost necessari a la iniciativa, va representar el primer llum verd indispensable. La receptivitat del projecte de llengües modernes del Consell d'Europa també va ser excel·lent. Segurament, per a ells, facilitar la recuperació d'una llengua minoritzada era un objectiu atractiu i coherent amb els objectius de la institució que aleshores gestava la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. A partir d'aquí, l'assessorament de John Trim, director del projecte de Llengües Modernes, i de Tori Fitzpatrick, un dels experts que havia intervingut en el curs Follow Me,
va ser una gran ajuda pel complex procés d'organització del digui-digui. En realitat, el nostre objectiu no tenia límits. Volíem fer un curs multimèdia total, amb tots els elements possibles, més enllà fins i tot del que era el Follow Me. Totes les modalitats possibles d'aprenentatge hi havien de ser incorporades. Autoaprenentatge individual amb materials escrits i audiovisuals d'ús personal, aprenentatge presencial en aules dotades d'equips audiovisuals, emissions de televisió i ràdio i també pàgines a la premsa escrita. No ens hi posàvem per poc. Però havíem de reconèixer que la sort i l'entusiasme de tots els implicats van fer-ho possible. Una decisió clau, crec que suggerida per John Trim, va ser organitzar el procés d'elaboració dels materials en dos blocs diferents. L'elaboració dels materials pedagògics per una banda i la producció dels materials audiovisuals per una altra. Així, s'evitava haver d'adjudicar el total per raons econòmiques a una empresa audiovisual potent però amb un equip pedagògic menys sòlid. John Trim i Tony Fitzpatrick ens van assessorar en l'elecció de les propostes idònies. A finals de 1982 s'havia elegit l'equip pedagògic coordinat per Joan Malcion, que es va demostrar que era el més consistent. Al seu costat, en la redacció dels materials, Rosa Rosanes, Marta Mas i Maria Elena Vergés. Miquel Llobera com a assessor pedagògic, Joan Solà com a assessor lingüístic i Francesc Vallverdú com a assessor sociolingüístic. Per a la confecció dels guions, Josep Maria Benet i Jornet. Per al disseny gràfic, un equip coordinat per Javier Aceituno. Tots hi van posar el màxim interès i van pencar de valent. El maig de 1983 es va adjudicar la realització dels materials audiovisuals a l'empresa Videospot i crec que en aquest cas també hem d'esmentar la feina excel·lent de coordinadora de producció que va fer Dolors Manté. En Joan Malcion sap millor que jo tots els equilibris que es van haver de fer amb els actors, d'on ho fem, entre els quals el malaguanyat Pepe Rubianes, el director Antoni Ribas, a qui es deu el títol del curs, i el guionista dels esquetxos, en Joan Potau. D'altra banda, cal recordar, i no és un detall menor, que tot el projecte es va gestar quan TV3 encara no havia iniciat les emissions. Era una aposta que tenia base, però no una certesa. I no sols TV3 va voler emetre el curs, sinó que s'hi va implicar totes les cadenes de ràdio, aquí vull recordar el paper d'un altre entusiasta que també ens va deixar, Eduard Delgado, i tots els diaris. Els espais de tots els mitjans de comunicació, que no sabíem si podríem pagar, es van convertir en espais cedits gratuïtament i reclamats pels mateixos mitjans. Va ser realment increïble. Mentrestant, el també malaguanyat John McDowell i la pedagoga Conxita Macià van preparar des del gabinet de didàctica que dirigia Montserrat Gimeno un equip de formadors multiplicadors que al seu torn s'encarregaven de preparar els professors que havien d'atendre els estudiants a les aules multimèdia i als centres d'autoaprenentatge. La moguda va ser impressionant i no puc acabar aquestes notes sense una anècdota divertida que es va produir amb l'adjudicació de l'edició dels materials impresos que inicialment havia recaigut en una editorial que prefereixo no esmentar, que hi va renunciar per motius morals, quan va veure que en els còmics de la sèrie que acompanyava cada una de les unitats hi apareixien escenes de llit. El trasbals que van viure en Aina Moll va ser fort. I ara què farem? Perquè resultava que el segon candidat en l'adjudicació era Publicacions de l'Abadia de Montserrat. Doncs sí, ells van editar els llibres sense tants escrúpols. Era un curs per adults. Segur que hi ha moltes altres persones que hauria de recordar i a les quals hauria d'agrair que haguessin fet possible un projecte d'aquesta magnitud. Que em disculpin, com sap millor que ningú en Joan Malcion, ho vam arribar a fer perquè, com deia Aina Moll, no sabíem que era impossible. Fi de la citació. Alguns dels conceptes que destila aquest text de l'Isidor, ambició, entusiasme, aposta, implicació, complicitat, generositat, són realment els ingredients que van permetre aquest petit miracle que va ser el projecte Digui Digui en la seva totalitat. Com a programació de curs, com a material didàctic, com a programa multimèdia a la televisió, a la ràdio i a la premsa i com a campanya de promoció i de l'aprenentatge del català. Però l'encàrrec que vam rebre via concurs públic no es limitava a l'elaboració d'un curs multimèdia. La primera part del projecte consistia en la determinació del que s'ha anomenat nivell llindar del català, allò que havíem dit de la reducció del threshold level de l'anglès o del nivell umbral espanyol, el nivell C en francès o el nivell C en italià, que eren els que hi havia en aquells moments, estaven publicats. És a dir, el nivell mínim de domini general d'una llengua, com es defineix en l'escala de nivells que ha anat establint el Consell d'Europa a partir del guiatge de John Trim i el seu grup d'experts, i que més tard s'ha identificat amb el marc europeu de comú de referència en el qual hi ha un nivell, que és el B1, que correspondria a aquest nivell de competència lingüística.
Es tractava, doncs, de determinar, seguint el model establert inicialment per Jean Van Eyck, quin era aquest nivell de capacitat d'ús del català que s'havia d'esperar d'una persona no catalana o parlant que volgués comunicar-se en aquesta llengua en la majoria de les situacions habituals en què es podria trobar la seva activitat quotidiana. I també de tenir un mapa prou exhaustiu de les situacions comunicatives més previsibles en què els potencials aprenents es podien trobar, de les nocions i de les funcions lingüístiques que, seguint l'esquema de l'ANEC, haurien de ser capaços de verbalitzar, dels temes sobre els quals l'aprenent hauria de ser capaç de mantenir un intercanvi comunicatiu i, finalment, de les formes lingüístiques, és a dir, el vocabulari, les estructures gramaticals, les expressions, etc., que haurien de ser capaços de manejar per realitzar els actes de parla necessaris en aquestes situacions comunicatives, tenint en compte, però, que a diferència de la definició del nivell llindar d'altres llengües, com l'anglès, el francès o l'alemany, estaven pensades per persones que necessitaven usar-les per raons de mobilitat més o menys temporal, en el cas de català s'havia de tenir molt present la singularitat que suposava que la majoria dels possibles aprenents de català com a segona llengua ja eren nascuts o residents permanents a Catalunya i, per tant, tenien unes necessitats d'usar-la en contextos més variats i amplis que els que s'esperarien per un usuari d'una llengua estrangera i també en una situació lingüística molt particular. Una de les primeres qüestions que vam haver d'abordar, era un tema que en aquells moments estava en ple debat, va ser el model de llengua que havíem de prendre com a referència. Teníem clar que s'havia d'aproximar tant com fos possible el que s'entenia d'una manera més intuïtiva que precisa com a català estàndard. És a dir, procurant eludir, en la mesura que fos possible, excessius dialectalismes, col·loquialismes o ocultismes, però tinguem en compte que en aquests moments, a principis de 1983, encara no disposaven d'algunes de les eines fonamentals que qualsevol país necessita per anar configurant aquesta llengua estàndard supradialectal. Uns mitjans de comunicació d'abast nacional, sobretot una ràdio i una televisió, que actuen com a referència i conformadores d'aquest estàndard. Quan estàvem definint aquest nivell d'indar de la llengua, ni Catalunya Ràdio ni TV3 havien iniciat la seva programació regular. En aquesta tasca d'aproximació a un model de català estàndard ens van guiar i ajudar Francesc Vallverdú i Joan Solà, a qui teníem com a assessors permanents en tot el projecte. I també el mateix Isidor Marí, que des del Servei d'Assessorament Lingüístic va supervisar moltes de les solucions proposades. És a dir, la tria i, per tant, també l'exclusió d'uns determinats exponents lingüístics, considerant varietats dialectals i registres informals en un moment en què el concepte d'estàndard era encara més difús i indefinit del que pot ser ara. El mateix Isidor Marí ho explicava prou bé en el seu text introductori de la versió de 1992 del nivell llindar per a la llengua catalana. Deia això: la selecció dels elements lingüístics que han de ser incorporats al nivell llindar d'una llengua i l'exclusió d'aquells que no hi han de formar part no és una tasca fàcil en cap cas, ni tan sols per a les llengües socialment consolidades en l'ús públic com l'anglès o el francès. També en aquests altres idiomes, la tria lingüística del corresponent nivell llindar comporta l'exclusió d'elements fonètics, gramaticals, lèxics, fraseològics, expressius, etc., propis de registres de formalitat massa alta o massa baixa, menys usuals en general que els de la formalitat mitjana, o de varietats regionals, generacionals o socials que tenen poc pes relatiu en el conjunt de la llengua estàndard usada quotidianament. La finalitat d'un nivell llindar no pot ser pas recollir exhaustivament tots els elements de la varietat estàndard i molt menys totes les modalitats regionals de la varietat estàndard d'una llengua. Un nivell llindar pot aspirar tan sols a reflectir els elements de la varietat estàndard usuals en les formes de comunicació quotidianes amb aquelles varietats regionals més freqüents en l'estàndard de cada llengua. En el cas català, però, algunes dificultats addicionals varen condicionar encara més la selecció dels elements lingüístics del nivell llindar per la llengua catalana. Aquests condicionaments són deguts a la mateixa causa: la dràstica limitació de l'ús públic, especialment oral, de la llengua catalana durant molts anys i, sobretot, els anys en què s'han desenvolupat la comunicació de masses per mitjans audiovisuals. Aquesta marginació del català en els àmbits d'ús públic interdialectal, on habitualment es consolida i es reajusta contínuament l'estàndard d'una llengua, fa que, en el nostre cas, la varietat comuna o l'estàndard del català presenta en l'ús real més punts de fluctuació, indefinició o discrepàncies interregional que en altres llengües. Fi de la citació. Amb tots aquests condicionants, vam haver de prendre decisions respecte a alguns exponents lingüístics, especialment pel que fa a les formes d'expressió oral més espontànies, conscients que podien desvetllar controvèrsia, sobretot des de les posicions més puristes.
Així, per exemple, vam optar per la forma aglutinada sisplau, considerant que l'ús real de la llengua era una forma gramaticalitzada en funció interjectiva que havia perdut el seu sentit original analític i per evitar, en comptes de la forma sisplau apostrofada, un tipus d'apostrofació excèntric en el sistema ortogràfic català. O acceptant al costat de digues-me, com a pròpia d'un ús formal per respondre a una interpel·lació, formes com digue'm o dis-me, com a pròpies d'un ús més col·loquial. O bé les formes li, l'apòstrof aquí, els i o ni, habituals en, en la parla del català central per les combinacions de pronoms datius li i els amb els acusatius o la, els, les, u o en. O incorporant-hi paraules o expressions que, tot i ser considerades de genuïtat dubtosa, són clarament predominants en la parla col·loquial de bona part del territori, sobretot els seus corresponents més genuïns. Per exemple, nòvio, nòvia, respecte a xicot, xicota, o expressions populars com ara quin rotllo, i també admetent vulgarismes com fotre, collonut o de conya. Tot aquest inventari de situacions, temes, nocions generals, nocions específiques i funcions amb els seus corresponents exponents lingüístics que constituïen el nivell llindar d'una llengua és d'on vam provar per organitzar i construir els materials didàctics del que havia d'acabar convertint-se en el digui-digui. El disseny general del curs, en part, ja ens venia predeterminat per les bases de la convocatòria per la qual se'ns va adjudicar l'elaboració i seguia molt de prop l'estructura del seu precedent per a l'anglès al curs multimèdia Follow Me. Els materials didàctics s'havien de desplegar en dos nivells, cadascun dels quals havia de poder-se completar durant un curs acadèmic d'unes 120 hores de classe, distribuïdes en 30 unitats per nivell, amb desenvolupament cíclic, que anés aprofundint a cada un d'ells diferents àrees temàtiques. Informació sobre persones, informació sobre coses i llocs, informació temporal, accions, activitats i esdeveniments, informació sobre la feina, quantificació i descripció, opinions, preferències i argumentacions, peticions, consells i suggeriments, etc. Cada unitat responia doncs, a un plantejament molt lligat als mètodes que seguien els que es van anomenar enfocament nocional-funcional. Es tractava de definir per a cada unitat uns objectius d'aprenentatge clars i precisos respecte a allò que, en finalitzar-la, els aprenents haurien de ser capaços de fer. Descriure una persona, un objecte o un lloc, expressar una opinió favorable o desfavorable respecte a algú o alguna cosa, donar informació sobre un esdeveniment, donar consells, demanar i donar instruccions sobre com fer una determinada operació, etc. I també de delimitar el repertori d'estructures lingüístiques i de vocabulari que haurien d'adquirir per realitzar eficaçment els actes de parla relacionats amb aquests objectius. I el procediment a seguir sempre era el mateix. Es presentaven unes mostres versemblants d'intercanvis lingüístics en forma de diàlegs i es focalitzava mitjançant petits exercicis de repetició o de reproducció els elements lingüístics pertinents per després passar unes altres mostres extretes de documents reals o recreats a partir dels quals, primer d'una manera més guiada i després més lliure, se'ls plantejaven situacions en què haguessin d'improvisar una determinada actuació relacionada amb els objectius proposats, ja fossin de caràcter receptiu, comprensió oral o escrita, o productiu, escriure un text o emetre un missatge oral. Més enllà de l'estructura i organització dels materials didàctics del curs, un dels aspectes que ens vam plantejar des del principi com a prioritaris va ser el del disseny gràfic del llibre de text. Volíem que fos un disseny atractiu, clar i ordenat, i que projectés una imatge desenfadada i moderna, tan allunyada com fos possible la majoria de manuals d'aprenentatge d'idiomes de l'època, atapeïts de text i de quadres sinòptics. Ens havien proposat trencar amb la imatge que aprendre català era difícil i avorrit, que consistia en memoritzar regles gramaticals i una pila d'excepcions, saber-se totes les combinacions de pronoms febles i encertar les paraules que duien dièresi o una maleïda i l'algeminada. Que per poder aprendre català es podia recórrer a uns materials que proposessin activitats divertides i vinculades a la vida real, sobretot adreçades a un públic jove. I per això volíem que el llibre de text s'entengués no com un manual prescriptiu carregat de normes i exercicis gramaticals, sinó com una guia i una plataforma de propostes per al professorat que era qui havia de desplegar a les seves classes les activitats que es considerés més adients en relació amb els objectius i els continguts de cada unitat didàctica. I, per tant, que l'ús que se'n fes partís d'un plantejament lúdic i estimulant. Per això, en el primer nivell de curs, vam voler incloure-hi una historieta, un or en blanc, que a partir d'una trama detectivesca i un format de còmic anés recollint i desenvolupant a cada pàgina alguns dels continguts lingüístics i funcionals corresponents a cada unitat.
Per aconseguir aquest propòsit vam recórrer primer un il·lustrador i dissenyador gràfic, Javier Alonso Fernández Aceituno, del qual teníem notícia perquè era el responsable del disseny gràfic d'una revista literària, Quimera, que ens donava aquesta imatge d'estilització i de modernitat que buscàvem. D'ell és el logo del Digui Digui en forma de farada i ell és qui va dissenyar la disposició de tot el material escrit i gràfic i també d'ell són molts dels dibuixos i il·lustracions, sobretot del segon nivell del curs. I com a anècdota rellevant, podríem dir, anècdota rellevant de fins a quin punt vam veure que podia ser un curs, un material efectiu. Podríem dir que el Javier va ser el primer alumne del Digui Digui, perquè en Javier era castellanoparlant procedent de Les Palmes, encara que resident des de feia poc a Barcelona i amb el qual sempre ens parlàvem en castellà, fins que un dia, ell mateix, en lliurar-nos el treball setmanal que li encarregàvem, ens va dir en un català encara vacil·lant: a partir d'avui m'agradaria que ens parléssim en català. I l'havia anat aprenent a mesura que anava confegint les pàgines del llibre amb el material que li anàvem lliurant. Des d'aquell dia, la nostra llengua de comunicació amb ell ja va ser el català. Però sota la coordinació de Javier també vam buscar poder comptar amb la col·laboració d'un grup de dibuixants que s'havien associat sota la denominació de l'equip Botifarra i que era un dels exponents més interessants d'aquell moment en el camp del còmic català. En formaven part Alfons López, Joan Aliu, Rafael Baquer, Francesc Capdevila, més conegut com a Max, o Josep August Terrats, conegut en el món de la il·lustració com a Ta. Alguns dels quals han tingut després una important projecció internacional com a dibuixants i il·lustradors. Tots ells van contribuir de manera decisiva a projectar una imatge desenfadada, amena i juvenil dels llibres que constituïen la base didàctica del curs multimèdia. Però el gran repte que se'ns obria a partir del moment que ja havíem desenvolupat una versió provisional del nivell llindar i quan ja teníem avançada bona part dels continguts del primer nivell del curs era traslladar-los als diferents mèdia a través dels quals es volia divulgar massivament el curs, a la televisió, a la ràdio i a la premsa. Per fer-ho, es va decidir que dos equips paral·lels, un dels quals integrat per John McDowell, Conxita Macià i Daniel Cassany, s'encarregarien de la versió del curs que s'havia de publicar en una pàgina setmanal als principals diaris de la premsa catalana. I l'altre, dirigit per Eduard Delgado, hi donaria forma radiofònica a partir de les històries o historietes de dues parelles de personatges, a un dels quals, per cert, donava veu un joveníssim Miquel Calçada, que poc després es faria popular amb el sobrenom de Mikimoto. Però per al grup de professors de català que conformàvem amb l'equip pedagògic del curs, la Marta, la Rosa, la Maria Helena i jo mateix, quan havíem d'entrar en el món de la televisió era el que realment ens feia més respecte. Per a nosaltres era un món completament desconegut. Bé, potser amb l'excepció de Marta Mas, que ja havia estat una de les fundadores, amb en Joan Uller, del primer de Goll de Gom, i que havia participat com a actriu en algun programa infantil per al canal de Televisió Espanyola. De seguida vam entendre, però, que per transformar el contingut didàctic del curs necessitàvem la col·laboració de guionistes professionals. El primer a qui vam acudir va ser Josep Maria Benet i Jornet, que des del primer moment es va mostrar receptiu a la proposta que li van plantejar: elaborar una història d'intriga que s'havia de desenvolupar en 30 breus episodis de 5 minuts cada un, però amb una condició limitativa. Nosaltres li subministraríem el repertori de paraules i expressions que podia usar a cada capítol. En Pepito, que és com l'anomenàvem afectuosament tots els que el coneixíem, va acceptar el repte i s'hi va posar amb un entusiasme que sempre l'havia caracteritzat. D'aquí va néixer Un Or en Blanc, que tancava els darrers minuts de cada unitat del Digui Digui, tant a la versió televisiva com en format còmic en els llibres de text. Josep Maria Benet i Jornet va suar sang per donar forma mínimament versemblant, sobretot en els primers episodis, a una trama d'intriga en què els personatges només podien parlar usant uns determinats temps verbals, unes paraules relacionades amb àmbits temàtics concrets i sempre amb estructures lingüístiques simples. Però el resultat va ser excel·lent. Vam recórrer també, un altre col·laborador que vam recórrer va ser Joan Potau, perquè ell era una persona que procedia del món de la publicitat i que ens interessava aquest perfil d'algú que estigués acostumat a treballar amb esquetxos breus i amb molt pocs segons donar un missatge. En Joan era un consumidor compulsiu de Coca-Cola que un cop a la setmana ens portava una pila de papers on hi tenia escrits alguns esquetxos que nosaltres havíem de seleccionar.
ja rèiem ja només llegint-los i moltes vegades els estripàvem, però de la mateixa conversa en sortien de nous que després eren els que s'acabaven d'emetre. A partir dels diàlegs que proposaven com a introducció de cada unitat i amb les contribucions d'en Benet i Jornet i d'en Potau, nosaltres al final acabàvem de completar tot i lligar els guions que havien de portar l'empresa perquè fessin l'enregistrament dels episodis. L'empresa, com deia l'Isidor Marí, va ser adjudicatària, va ser Videospot, que en aquells moments dirigia un altre personatge interessant, que era Pepo Sol. Per entendre la capacitat de Pepo Sol, per imaginar i fer realitat qualsevol projecte que tingués esperit de renovació, potser només estaria de més apuntar que va ser, juntament amb Lluís Bassat, l'artífex de totes les cerimònies dels Jocs Olímpics del 92. Ell, amb Dolors Manter, que actuava com a productora executiva, van fer possible convèncer i contractar realitzadors com Antoni Ribas i Orestes Lara, directors de fotografia de renom com, i directors de fotografia de renom com Jaume Peracaula, Tomàs Pladevall, i escenògrafs i il·lustradors com Isidre Prunés, Montse Amanós o Carme Soler. I actors de primera fila, que són els que van intervenir en els programes, com Anna Lizaran, Juanjo Puig Corbé, Pepe Rubianes, Alfred Luquetti, Emma Colomer, Jaume Sorribas, Quico Romeu, Pep Moner, o fins i tot Pau Riba i, per descomptat, Carles Balat, que es va convertir en el personatge icònic del programa. Va ser el realitzador dels vídeos que més endavant es van programar a Televisió de Catalunya i a la recentment creada TV3. I va ser ell, Orestes Lara, qui va voler donar un tractament estilitzat i fins on fos possible temporal a la posada en escena dels episodis per accentuar el caràcter caricaturès dels esquetxos, contrastant-los premeditadament amb escenes pròpies de la vida real. Crec que aquest tractament, juntament amb la pàtina humorística que se'ls va voler donar, va ser el factor determinant de la bona acollida i la popularització del digui-digui, sobretot en el sector més jove. A partir d'aquí, la mateixa Direcció General de Política Lingüística va promoure ampliar versions del digui-digui per parlants d'altres idiomes. Així, Alan Yates es va encarregar, Alan Yates i Toni Bas es van encarregar de preparar la versió per anglòfons, Montserrat Costa i Maria Lluïsa Sabater per parlants francesos, Roser Guàrdia i Martín Estén per alemany i Genoveva Gómez i Rosella Livoli i Josefina Llorga per als parlants d'italià. En resum, doncs, podria, ja per acabar i concloure, apuntar dues conclusions. Primera, que des d'un punt de vista de metodologia d'aprenentatge de llengües estrangeres o de llengua 2 i llengua 3, el digui-digui va suposar incardinar l'aprenentatge del català per no catalanoparlants en els corrents més avançats del moment i posar-se en línia amb els enfocaments comunicatius en base emocional funcional que s'estaven aplicant per l'ensenyament i aprenentatge de les llengües estrangeres més esteses, d'acord amb les orientacions del projecte del Consell d'Europa. I des d'un punt de vista divulgatiu i de promoció de l'aprenentatge català, crec que va saber projectar una imatge de la llengua catalana com una llengua viva i útil per ser usada en qualsevol situació de la vida quotidiana, allunyada de l'ombra de la solemnitat purista i missió patriòtica amb què sovint s'associava el fet d'aprendre català, aportant-hi una bona dosi d'humanitat i un cert aire fresc de renovació estètica que va permetre atreure un públic que, en un format més seriós i encarcarat, difícilment s'hi hauria enganxat. Per tant, la imatge d'una Sara Montiel lluint el logo del Digui Digui és en un espectacle de varietats del paral·lel o que encara s'associï 37 anys més tard aquestes dues paraules repetides a una determinada manera d'aprendre català, m'agradaria pensar que són una evidència irrefutable que el propòsit que ens havíem fixat de popularitzar l'aprenentatge català entre capes àmplies de la població es va assolir amb un èxit més que satisfactori. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Joan, per aquesta ponència tan interessant en què ens has pogut explicar el digui-digui des de dintre. Com que anem una mica justos de temps, passo de seguida a la darrera ponència del matí, que és la que pronunciarà Agustí Mas. Agustí Mas neix a Ripoll el 1986, arran de l'interès que li desperten des de petit. Mentre cursa l'educació secundària, comença a col·laborar en mitjans de comunicació locals. El 2006 s'incorpora als informatius de ràdio i televisió d'Andorra, mentre enllesteix la llicenciatura en periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. A Ràdio Televisió d'Andorra té l'ocasió de desenvolupar el projecte radiofònic Estira la Llengua, amb el qual rebrà una menció de qualitat del Premi Ràdio Associació Catalunya al millor programa de ràdio del 2013 i serà nominat
als Premis Martí Gasull 2013. A resultes del programa participen el llibre Canvi d'agulles per un català més ric, àgil i senzill, coordinat per Enric Gomà, i comença a publicar una columna setmanal sobre llengua encara existent a la versió digital del diari Ara. Actualment, i des que va deixar Ràdio Nacional d'Andorra, és tècnic de presidència i comunicació del Consell Comarcal del Ripollès. Ara ens presentarà la ponència Estira la llengua, despertant militància lingüística des de la Ràdio Pública d'Andorra. Agustí, quan vulguis, tens la paraula. Hola, bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-me. Per mi és un orgull i també fa molta il·lusió que, a més, en Daniel i la mare encara em recordin del meu pas a la universitat, en concret per la signatura d'estàndard escrit de la llengua catalana. I va ser ben bé una sorpresa que em convidéssiu per això, i més després de tant temps d'haver fet aquest programa. També permeteu-me dir-me que jo no estic acostumat a aquest format, no soc del món acadèmic, per tant intentaré fer-ho el millor possible. Compartiré, ho intentaré, una presentació de diapositives que he preparat. A veure si ho sé fer bé. Començaré una miqueta per explicar l'estructura de la presentació, parlarem del context en què neix aquest programa, com es gesta el projecte, llavors l'arrencada, que és mitja temporada, per dir-ho d'alguna manera, del 2012, llavors com a la segona temporada el projecte pren forma i a la tercera i la quarta es consolida i finalment a la cinquena temporada doncs, assoleix la maduresa. Pel que fa al context, és una època de moltes incerteses sobre fins i tot la continuïtat de la radiotelevisió pública andorrana. Sortim d'una crisi econòmica, d'una època d'inestabilitat política a Andorra, en què fins i tot hi ha unes eleccions anticipades. Es parla d'acomiadaments incentivats per reduir l'envergadura de l'empresa. En resum, també redueix molt la producció, es passa bàsicament a fer informatius, després d'una època en què fins i tot s'anava a Eurovisió, bé, ho recordareu, i es feien fins i tot late shows. Llavors, en aquestes circumstàncies, entra una nova direcció amb la inquietud sobretot per la qualitat lingüística i la promoció de la llengua en el marc de tota aquesta redirecció del que és l'empresa. La direcció l'encapçala Francesc Robert, que és una persona independent políticament, no polititzada, periodista i amb experiència en gestió empresarial, la qual cosa marca un canvi de rumb important a l'empresa. Robert també es planteja apostar per Ràdio Nacional d'Andorra, més del que es feia fins llavors. Es passa d'una programació de ràdio bastant bàsica, que anava, podríem dir, en pilot automàtic, a una graella més completa en la qual s'impliquen professionals que fins llavors bàsicament havien treballat per la televisió dins del que és la mateixa empresa. En aquest context, doncs, a mi se m'encarrega fer un programa de ràdio sobre llengua. No se m'especifica exactament el que es vol, sinó que se'm diu això, que tracti de llengua. Llavors, el projecte que elaboro s'enfoca en un programa que tracti la llengua en el sentit més ampli, deixant també espai una miqueta per qüestions més culturals. El programa pretén ser una eina més a favor de la normalització lingüística del país, recollint una de les missions fixades pròpiament als Estatuts de Ràdio i Televisió d'Andorra com a empresa de mitjans de comunicació públics de l'Estat, i així mateix es vol promoure el coneixement i la correcció de l'ús quotidià de la llengua. És un fragment d'aquest projecte que vaig redactar en el seu moment. Inicialment, la prioritat és parlar de contingut del país, però també incloent informacions d'arreu de la catalafonia, perquè l'objectiu principal és fixar-nos en l'audiència de Ràdio Nacional d'Andorra, o sigui, Andorra, i bàsicament les rodalies. També, sobretot, la intenció és despertar el compromís amb aquesta militància lingüística, la defensa de la llengua, alhora que també treballem per divulgar el coneixement i la millora del nivell de català de les persones que ens puguin escoltar. Tot això en un format d'infoshow, el que en anglès es coneix com a infotainment, que defuig l'estil que potser podria ser encarcarat, arcaic, fred o adoctrinador, segons com, amb la intenció de ser dinàmics, frescos, desenfadats, un punt punyents i gamberros, si em permeteu aquesta expressió, i en resum, que rient poguéssim inculcar un compromís, una consciència i alhora una millora del coneixement de la llengua. En aquest programa apostem molt per les xarxes socials. Això és una cosa que pot semblar molt evident actualment, però en aquest moment era bastant inèdit. Un programa que tingués una pota molt potent en els continguts difosos per les xarxes socials, això va ser una qüestió molt pionera en el cas de Ràdio Nacional d'Andorra. I el nom del programa se'ns acut Estira la llengua, girant al voltant de la idea d'estirar la llengua en el sentit més ampli, o fins i tot en dues vessants. D'una banda, estirar-la, no? Perquè la llengua arribi a tots els contextos, a totes les persones, o això que dèiem, aquesta consciència lingüística o aquesta necessitat de divulgar-la o informar sobre la llengua arribi al màxim de gent possible,
i de l'altra, estirar la llengua, tal com vol dir la frase feta, fent que la gent s'expressi, que es mulli, que participin també en el programa i que s'impliquin en aquests objectius del programa de millorar el coneixement de la llengua i augmentar aquesta militància. L'equip de la primera temporada, comencem sent jo mateix i la Txell Aicart, que érem els que formaven part de l'àrea lingüística de Radio Televisió d'Andorra, la producció Viviana Basolí, l'enregistrament i muntatge en David Carmona, i llavors també hi col·laboren Rubén Carceller, que era periodista de la televisió, de Radio Televisió d'Andorra, de la part televisiva, i aquí ens interessava molt el suport del govern, en aquest cas el Servei de Política Lingüística, ens facilitava la col·laboració d'un tècnic del Servei de Política Lingüística, que participava en l'elaboració d'algunes seccions, ja ho veurem més endavant, i també hi col·laborava Maria Cucurull, que és professora de català i, si no m'equivoco, encara és presidenta del Centre de la Cultura Catalana d'Andorra. L'equip anirà canviant, per exemple, la productora només la tenim durant un primer any i llavors vaig assumir algunes d'aquestes funcions. Vull dir que l'equip és un equip molt modest, tenim moltes col·laboracions, però el que seria l'estructura bàsica de la casa és molt reduïda i senzilla. Val a dir que el contingut del programa és sempre guionat. Intentem que sembli espontani, moltes parts no us semblarien que són guionades, però pràcticament tot el programa està guionat i, a més, enregistrat. Per tant, hi havia molt poc marge per la improvisació. Si us sembla, us poso, miraré a veure si se sent algun fragment del sumari del primer programa que ja representa tota una declaració d'intencions sobre el que pretén ser aquest programa. Estira la llengua. Hola, molt bon dia. Ara mateix assistim a l'estrena d'un nou projecte d'aquesta casa, l'Estira la Llengua, un nou programa de Ràdio Nacional d'Andorra que neix de la voluntat dels mitjans de comunicació públics andorrans de fer èmfasi en la missió de contribuir a la normalització de la llengua pròpia del nostre país i posar en relleu un patrimoni que, en definitiva, és de nosaltres, depèn de tots nosaltres. I d'aquí es desprèn una responsabilitat molt important. Però davant d'això no ens ha de tremolar el pols. Al contrari, hem de ser fermament conscients d'on som i cap on caminem per comprometre'ns amb el que és nostre i que depèn de nosaltres. I ho hem de fer amb il·lusió, amb entusiasme, amb tenacitat, convicció i amb paraula. La paraula del dia a dia, des de la intimitat i fins a la vida pública, entre els amics i en la formalitat. Perquè allò que és de tots no es toca, i tampoc no es toca allò que és de cadascú. I així ha de ser amb el català. I per això ens posem a la vostra disposició perquè ens estireu la llengua demanant-nos qualsevol cop de mà en aquest compromís, perquè siguem sempre al peu del canó. També us estirarem la llengua a vosaltres perquè us sumeu a aquest compromís que creiem que és tan important. Una qüestió de país, de països catalans. I tenim la sort de poder estirar la llengua des d'un lloc molt envejable, des d'uns mitjans de comunicació públics i des d'un país lliure. I això s'ha d'aprofitar. Però el fet és que la llengua l'hem d'estirar entre tots. L'hem d'estirar perquè arribi a tot arreu on ha d'arribar i en condicions, fugint de qualsevol greuge o amenaça, perquè si no, no serem mai un país normal, ni uns països normals. La llengua és el pal de paller de la identitat andorrana, catalana, balear, valenciana, algaresa, d'un conjunt de pobles des de Salses fins a l'oblidat Carxa, des de la Franja de Ponent al Llunyalguer, i un pal de paller no li pot faltar mai un pal. El compromís amb la nostra llengua és una qüestió seriosa, potser una qüestió de seny, però no podem oblidar que som seny i també som rauxa. Així que volem que això d'estirar la llengua també sigui divertit, entretingut i desenfadat, i ens esforçarem perquè aquest programa sigui així. Els encarregats de fer-ho som la Txell Aicart, que ens acompanyarà aquí a l'estudi, en David Carmona... Bé, després d'això ja començaven les bromes entre els dos presentadors, una mica de picabaralla, perquè la intenció era tenir aquest relat, no?, de dos companys, potser amb massa confiança que recorre molt a la ironia. I pel que fa als continguts, doncs, el que dèiem, visió de països catalans, ja fins i tot en el primer programa, en què comencem amb una entrevista per parlar del l'ITAP per la llengua, feta per Pinyai, que va ser rècord mundial de continguts. Pel que fa a l'esquema de continguts del programa, en aquesta primera temporada prenia un paper molt important l'entrevista, amb una durada d'uns 15-20 minuts, i val a dir que aquesta primera temporada, per exemple, hi van passar el vicepresident i coordinador de l'Obra Cultural Balear, Tomeu Martí, Isidor Marí com a president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, Honorat Ros com a president de la secció de foment de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Muriel Casals, que llavors era presidenta d'Òmnium Cultural, l'escriptor Pau Vidal, Toni Gisbert, d'Acció Cultural del País Valencià, o Joan Maluquer, de secretari de l'equip rector de la Universitat Catalana d'Estiu, entre vosaltres. Llavors hi ha un apartat de notícies amb informació d'actualitat relacionada amb la llengua, ja fossin campanyes o situacions d'agressions lingüístiques que es produïssin arreu dels països catalans,
i una secció que potser era l'estrella del programa, que era el S'ha escrit un crim, en què la Txell Eckart es posava en el paper d'una investigadora sobre fotografies que ens enviava l'audiència de coses mal escrites. Tot plegat es feia servir la sintonia de la mítica sèrie nord-americana S'ha escrit un crim, de fons, i aquestes fotografies ens les feia arribar a l'audiència, a la redacció del programa, per les xarxes socials o per correu electrònic, i posteriorment fèiem un àlbum a Facebook on els seguidors podien votar les millors i que es classificaven pel rànquing final de la temporada. Tot això amb efectes sonors, amb un to molt desenfadat, i de fet, ara és una cosa molt evident també, però en aquell moment, si no recordo malament, cap programa feia un espai, cap programa de televisió feia cap espai d'aquestes característiques en aquella època, potser s'havia fet abans, no ho recordo. Però recordo que poc després d'on es començar, suposo que era casualitat, el Gran Dictat, per exemple, va començar-ho a fer, o els matins de TV3 també em sembla que ho feien, i és un format que bé, no crec que l'hàgim inventat nosaltres, però en aquell moment, doncs, en el nostre cas ens va funcionar molt bé, perquè, si no recordo malament, en aquella època no hi havia res que s'hi semblés. D'altra banda, hi havia una altra secció, que era l'examen, en què Txell Eckart adoptava un paper com d'una institutriu temuda i rigorosa, i amb tot d'efectes sonors que ho acabaven de vestir, com fins i tot fuetades, no? En què posava una frase, aquí en tenim alguns exemples a la pantalla, en què hi havia errors, ja fossin gramaticals, ortogràfics o de lèxic, fins i tot, i llavors l'audiència havia de retornar la frase corregida, i aquí també hi havia un rànquing amb un concurs i premis a final de temporada. Una secció molt interessant era Pedigrí Ponader, que era la que elaborava el Servei de Política Lingüística d'Andorra, amb en Pere Vila-Rupla, que pretenia divulgar sobretot elements del patrimoni lingüístic d'Andorra, resultat de recerques o de documentació de què disposava el Servei de Política Lingüística. S'explicaven, per exemple, qüestions de vocabulari propi, expressions pròpies d'Andorra, per exemple, es van divulgar l'origen de molts topònims d'Andorra. De fet, era una secció molt interessant, que després veurem, més endavant va anar mutant, va evolucionar, donaria per un llibre, sincerament. Molts dels continguts estan publicats encara al Facebook i realment són molt interessants. Llavors, hi havia un espai que es deia en perill d'extinció, ambientada amb la sintonia dels famosos programes televisius espanyols de Félix Rodríguez de la Fuente, en què Maria Cucurull desgranava paraules i expressions molt nostrades que podrien fer servir perfectament al dia a dia, però que anaven perdent l'ús, que passaven molt en segon pla i estaven gairebé perdudes. De fet, recentment el diari Ara ha fet una campanya en aquesta línia, no? A través de lingüistes i persones vinculades amb la promoció de la llengua o dels mitjans de comunicació que han buscat paraules que se'ls podia donar més volada, doncs aquesta secció anava en aquesta línia. Per exemple, es va comentar expressions o paraules com balder, la roba que va baldera, o esgarriat, estilar-se una qüestió, capgirar en lloc de donar-hi la volta. Llavors, per acabar, hi havia una secció molt més breu, que era bàsicament una agenda d'activitats que es deia Cita amb la llengua, que inicialment en aquesta primera temporada només era lligada a Andorra. Aquesta temporada va ser introductòria, bàsicament, de 13 programes i la veritat és que va tenir ja força èxit i satisfacció pel format i a més, des de les xarxes socials es va anar ja aconseguint un seguiment, una audiència i una projecció exterior fora d'Andorra. Llavors, el setembre de 2012 arriba la segona temporada. Per part de la direcció no hi ha cap marge de dubte sobre la continuïtat, però es fa un canvi de paradigma en aquest programa. Com veieu, en el projecte que presentem a la direcció, doncs, fem referència a aquesta fragilitat inèdita que passa a la llengua catalana i que ha generat molts moviments socials per defensar-la i que ha aguditzat la preocupació a la societat per la identitat, la llengua i la cultura dels països catalans. I en aquest sentit es planteja o es proposa recollir el testimoni del que havia sigut anys enrere Ràdio Andorra, de fer com d'altaveu des d'un territori neutral, com si diguéssim lliure, de qüestions en què en altres llocs potser estan perseguides, no? De fet, ens posem en una època en què passen coses molt inèdites. El govern de l'Aragó li posa un nom nou a la llengua catalana que es parla allà, com era la PAO. El català deixava de ser requisit per ser funcionari a les Illes Balears. S'implementava el plurilingüisme a les aules de les Balears. Estem ja a les acaballes de l'etapa del Partit Popular al País Valencià, amb fuetades importants com el tancament de Ràdio i Televisió Valenciana. Arriben els primers atacs judicials al sistema d'immersió lingüística de Catalunya. Hi ha dificultats per continuar l'ensenyament del català al Matarranya. O sigui que és una època molt, molt convulsa i això és el que planteja la intenció que aquest programa no sigui de consum propi d'Andorra, sinó que pugui alimentar aquest activisme lingüístic o el pugui difondre fora de les fronteres pròpiament d'Andorra.
el programa hi ha alguns canvis en el plantejament també pel que fa al contingut cultural. Es redueix més i bàsicament el programa passa a ser tot de llengua. No vol dir que puntualment es parli d'alguna presentació d'algun llibre o d'algun disc nou, però sobretot passa a ser de llengua. En el context del que us comentava justament abans, es van enviar cartes a totes les entitats de defensa de la llengua de tots els territoris per posar-nos a la seva disposició per fer-los d'altaveu. S'apel·la també a la necessitat d'unir esforços des del programa perquè encara que la llengua s'adapti en un concret territori, això afecta el conjunt de tots els parlants. Aquest és un dels missatges que es difon molt en aquesta segona temporada. I, en resum, la idea és això, que aquest programa el pugui escoltar qualsevol catalanoparlant des de qualsevol territori que s'hi pugui sentir identificat. Això afecta, evidentment, la forma com el relat del programa. Sempre s'ubicaran les poblacions en la seva comarca per tenir un context geogràfic. Per exemple, una persona d'Andorra potser no sap on és Tavernes de Valldigna, però un valencià sí, no? Doncs ens tenim en compte això, els referents territorials que podíem tenir a Andorra potser no són els mateixos que poden tenir a les Illes Balears. Doncs intentem fer un producte que pogués ser comprensible per tothom. Els barbarismes en castellà, a la Catalunya Nord, lògicament, o a l'Alguer, no s'entenen, no? Hi ha alguns canvis pel que fa als continguts. El pedigrí punt passa a ser pedigrí català, vol dir que es tractaran de qüestions relacionades amb la llengua de tots els territoris de parla catalana. Parlem de les peculiaritats del rossellonès, de l'algarès, del valencià pitxat, de recursos lingüístics com els traductors automàtics o recursos per aprendre català en línia, la realitat del català a la universitat, quina varietat de revistes en català hi ha, com funciona l'aprenentatge de català a cada sistema educatiu dels territoris de parla catalana, quins són els drets lingüístics a cadascun d'aquests territoris. El que deia abans, és que se'n podia fer un llibre perquè ara potser alguns continguts han quedat caducats, però realment hi havia qüestions molt interessants que ens deia Pere Vilarrubla des del Servei de Política Lingüística. Hi ha alguns espais nous, com la creació d'un reportatge setmanal que l'elaborava en Rubén Carceller, en què s'ampliaven fets noticiables o es feien repassos històrics amb un muntatge sonor acurat d'algunes qüestions, per exemple, la trajectòria d'Obrint Pas, del Tall o de Raimon, l'ús del català en campanyes publicitàries emblemàtiques, un recopilatori de Nadales modernes en català. Vam fer un reportatge sobre una exposició referent al Carxa que es va fer a l'Institut d'Estudis Catalans, un reportatge sobre l'aniversari de les Ormes de Castelló, els 20 anys de l'oficialitat del català a les Nacions Unides, la història de l'ensenyament de l'algarès, reportatges molt variats de com a molts 5 minutets. Hi havia un espai també fins a la punta de la llengua que ens el fa Anna Perarnau, que és professora i investigadora en llengua catalana de la Universitat de Barcelona i que crec que està involucrada també amb el sistema d'exàmens de certificats de nivell de català. En aquesta secció l'Anna s'indignava per errors comuns intolerables en matèria de llengua i llavors era una secció així com molt, molt desenfadada i un punt punyent que s'havien tractat qüestions com les vacances, l'escola, l'enamorament, la política, els restaurants, les noves tecnologies, els jocs, com es parla avui en dia a Barcelona, sempre això, criticant amb una mica de rabieta, no? Les coses que a vegades fem malament a la llengua i com les podríem fer, sempre sent constructius, com les podríem fer bé. Si us sembla, us ensenyo un petit fragment perquè us feu la idea de com és aquesta secció, que també té un títol interessant, com és Fins a la punta de la llengua. Fins a la punta de la llengua. Doncs una setmana més, o una quinzena més, tenim l'Anna Perarnau. Bona tarda. Hola, Agustí, bona tarda. Amb aquest Fins a la punta de la llengua. I avui, Anna, dius que n'estàs fins a la punta de moltes coses que passen a Andorra. A veure, no que passin a Andorra, sinó que vull parlar de per què hem de viure a Andorra. Què té de positiu? És privilegi viure a Andorra o no ho és? A veure si ara vindrà tothom i no hi cabrem. També pot passar. Tota la gent que ens escolta des de la Catalunya Nord, des de l'Alguer, des del Bages, etcètera, etcètera, des de l'Alt Urgell. Clar, però que es noti, no? També d'alguna manera que fem el programa aquí, que sí. Hem de dir alguna cosa d'Andorra, que sempre país. Parlem de mil temes, però no parlem mai d'aquí. Clar que sí. No? O sigui, hi ha mil llocs per fer spa. Ah, ja m'imaginava que anaves cap aquí, eh? Que es dirien balnearis, no? O wellness, que es dirien centres de benestar. Que mira que és fàcil centres de benestar, sí, però no. Hem de dir wellness i spas i noms més internacionals. I molts d'ells amb segell. Bé, més que res perquè capteu una miqueta l'estil d'aquesta secció. Finalment, també s'incorpora una secció nova, que és la recolumna, que són reflexions a propòsit de columnes d'opinió que Gisela Pérez, que era periodista que havia
col·laborat o que havia treballat a Ràdio Televisió d'Andorra, en aquell moment llavors crec que treballava als Estats Units, feia reflexions al voltant d'això, de columnes publicades per experts en divulgació lingüística. Ja que no podíem tenir grans experts que ens poguessin fer grans reflexions al programa, doncs d'aquesta manera introduïm reflexions interessants que sortien publicades en altres mitjans de comunicació. Per exemple, alguna reflexió sobre les ultracorreccions, sobre per què no juguem tant en català, el sentiment d'inferioritat lingüística o la política en matèria de llengua duta a terme per l'executiu de José Ramón Bauzà a les Balears. Una cosa molt interessant d'aquesta temporada és que guanyem polifonia dialectal. D'una banda, perquè Txell Eicart canvia de trajectòria professional i Pere Vilarrupla, de Política Lingüística, esdevé copresentador del programa i ell té parlant occidental, ell és de l'Alt Urgell. L'Anna Pere Arnau també és de l'Alt Urgell, per tant, també tenim més presència del català occidental. Rubén Carceller parla de tortosí. Teníem un company de la redacció d'informatius de RTVA que també col·laborava amb el programa a l'apartat de notícies, que era valencià pitxat. Més endavant s'incorpora l'algarès també al programa i llavors, per part meva i el català central, juntament amb la Maria Tocorull. Una altra cosa que treballem molt és la potenciació de les xarxes socials, perquè el web de Ràdio Televisió d'Andorra d'aquell moment era molt limitat, bàsicament només permetia publicar la gravació del programa sencera. Llavors, tots els continguts intentàvem plasmar-los també a les xarxes socials perquè poguessin ser consultables per a aquelles persones que encara no coneixien el programa de ràdio, i eren realment una plataforma de continguts molt, molt potent, les nostres xarxes socials. Llavors, també val a dir que tot plegat fa que les xarxes socials del programa esdevinguin un producte pràcticament per si sol. Hi ha gent que només el consumeix, podríem dir, aquest projecte per les xarxes socials, i hi ha gent que només el sent per la ràdio, i sí que hi ha persones que veuen de les dues bandes. Això es converteix en un, o es tradueix en un augment molt important de seguidors a les xarxes socials. I aquí una cosa molt interessant és que s'inicia la multidifusió del programa. Des de Ràdio Reals, a la Catalunya Nord, s'interessen per emetre el nostre programa, també des de Ràdio Sallent, al Bages, i des d'una emissora associativa de París, que es deia Ràdio País, que emetien diversos idiomes minoritzats, per dir-ho d'alguna manera, de França. Això ens va donant notorietat al projecte i no sé si dissolvència. També, si més no, ens feia la sensació que el que fèiem interessava. Per acabar-ho de reformar, veiem com acaba sortint una col·laboració amb els digitals Núvol.com i La Veu del País Valencià, on es publicaven reportatges sobre les entrevistes que fèiem. A més, val a dir que també van començar alguns editorials de llibres, algunes editorials a enviar-nos llibres, grups de música que ens enviaven CDs o entitats que ens enviaven material proporcional, i això ens permetia a vegades fer concursos i també fer difusió d'aquestes accions. La cirereta del pastís podríem dir que va ser el premi o la menció de qualitat al millor programa de ràdio dins dels Premis Ràdio Associació Catalunya del 2013, que va ser una cosa aclaparadora per nosaltres. Això ens situava com un projecte, o situava un projecte d'una hora setmanal i amb un equip humà molt reduït a la mateixa alçada que un projecte amb molts més recursos i molta més difusió, com per exemple el magazín de tarda de Ràdio 4, Directe 4.0, de Xantal Llavina, que va rebre l'altra menció de qualitat dins d'aquesta categoria. I això ens situava també just per sota del magazín de tarda de Catalunya Ràdio, La Tribu de Catalunya Ràdio, de Tatiana Sisquella, que, clar, són dos programes amb uns recursos infinitament molt superiors als nostres, i estar dins d'aquest podi amb ells va ser un gran reconeixement per nosaltres, una cosa aclaparadora, ja ho deia. Llavors, també podem citar aquesta nominació a proposta de Google.com dins de la primera edició dels Premis Martí Gasull a l'exemplaritat a la defensa de la llengua. Avancem, ens situem a la tercera de quarta temporada, que seria l'etapa de consolidació. Augmenta la difusió del programa. Arribem a l'Alguer, a Mallorca, a Barcelona, al Vallès, a les Terres de l'Ebre i al Gironès. Tot això gratuïtament, eh? I a més, arran d'haver rebut aquest premi Ràdio Associació Catalunya, la xarxa de comunicació local ens compra el programa, literalment, en aquest sentit. La xarxa pensava que pagava una aportació a Ràdio Televisió d'Andorra per oferir aquest programa a totes les emissores de la xarxa. Això, evidentment, ens va augmentar moltíssim la difusió del programa, i, a part, internament en la xarxa d'emissores van fer molta difusió, segons ens consta. Tant és així que al final d'aquesta temporada o d'aquesta etapa, el programa s'emetia per unes 50-60 emissores, territoris com el Baix Cinca, la Plana Alta, el Penedès, la Marina Alta, el Baix Camp, el Segrià, la Noguera, i també tenim constància d'oients del Baix Vinalopó, el Vinalopó Mitjà, el Baix Empordà, el Matarranya, l'Alacantí. Hi ha estudiants de l'estranger,
per exemple, de la República Txeca o de casals, gent de casals catalans, de, per exemple, La Plata, l'Argentina, que ens fan constar que ens segueixen i ens retroalimenten el programa, per dir-ho d'alguna manera. I, clar, arribem a un territori amb una audiència potencial de 6,4 milions d'habitants i acabem arribant a tots els territoris de parla catalana, excepte el Carxa. Realment no sabem mai l'audiència real del programa, ens és molt difícil de calcular, fins i tot a través d'internet, ja que moltes de les emissores que emetien el programa també el publicaven a la seva pàgina web. Per tant, era molt difícil calcular aquesta audiència. Sí que sabíem que a l'apartat web dins del web de Ràdio Televisió d'Andorra, que en aquest moment sí que ja es va crear un portal web més potent del que hi havia fins llavors, en aquest apartat rebíem una mitjana d'unes 100 visites setmanals, però no és gens representatiu perquè, com deia, el programa estava publicat a molts més apartats. Passa una cosa curiosa, que seguidors del programa passen a incorporar-se dins de l'equip del programa. D'una banda, el S'ha escrit un crim l'assumeix la Diana Pérez, de Caldes Engordany, periodista, que va guanyar la primera temporada del concurs i participava molt efusivament i va portar un tarannà molt dinàmic, molt desenfadat. Literalment era un fart de riure aquesta secció amb ella perquè era una persona molt creativa i donava molt de joc. I l'examen el feia també una persona que havia participat moltes vegades, que es deia Maria Boix, de Palamós, al Baix Empordà, i val a dir que al llarg d'aquesta etapa de consolidació del programa, l'examen es va convertir en una activitat que puntuava a classe de l'Institut Príncep de Girona a Barcelona. I fins i tot ens havien enviat alguna fotografia dels alumnes que estaven allà preparant, treballant la frase de l'examen en diccionaris. De manera, això ens sorprenia molt, perquè cada setmana sempre anunciàvem qui l'havia encertat de la classe, la correcció de l'examen, i ens havien dit això, que els hi donaven punts dins l'assignatura de llengua catalana. També des de Perpinyà, al Liceu Jean Lursat, també hi va una classe d'aquest institut que participava setmanalment al programa. Llavors, també, un canvi interessant, s'incorpora un editorial a l'obertura del programa. Al principi, l'obertura del programa era molt desenfadada i, bàsicament, era un sumari explicatiu dels continguts que vindrien a continuació en l'hora següent de programa. Però es va decidir crear aquest editorial també per treballar aquest vessant de consciència lingüística, d'apel·lar a l'audiència a reaccionar i d'implicar-los en la defensa de la llengua, promoure aquests canvis d'hàbits lingüístics i donar a conèixer també bones notícies, que de tant en tant n'hi havia alguna. Si us sembla, posaré un petit fragment d'un d'aquests editorials perquè vegeu de què es tracta. La Caterina Terrassa, un bon dia, va anar a una oficina del Banc Santander del carrer Marquès de Sènia 44 de Palma. Havia de fer un ingrés, va anar a la finestreta i va donar les instruccions a la caixera. Li anava parlant i la caixera no li mirava la cara. En el moment en què li va començar a dir el número de compte, la va tallar i de forma seca i li va dir: "Digue-me'l en castellà." Òbviament li va dir en castellà. La Caterina li va preguntar si no l'entenia en català i li va dir que no. La Caterina li va dir que, estant de cara al públic a Mallorca, l'hauria d'entendre el català. La resposta va ser: "Els catalans esteu fatal." La Caterina li va dir que qui estava fatal era ella per haver-li parlat amb tan menys preu. Finalment, la caixera li va dir que no la volia atendre i la Caterina va demanar per la directora de l'oficina. Quan va sortir la directora, abans que la Caterina pogués dir res, el client que hi havia darrere, esperant-se, va saltar i, referint-se a la caixera, va dir en castellà: "No és veritat, jo en sóc testimoni, i ella no ha fet res." La directora no va deixar parlar la Caterina i es va quedar mirant l'escena mentre la caixera va fer fora la Caterina amb crits i insults. Entre altres coses, li va dir "amargada" i "els catalans esteu fatal." En conclusió, no només hi ha una gran tolerància davant l'anticatalanisme lingüístic en ple domini lingüístic, sinó que desperta complicitats. Tenim un problema ben greu. Estira la llengua! Hola a tothom! Hola, Agustí Mas! Hola, Berta Sovietes! A punt per aquest programa tan especial. Aquesta cua era perquè veiéssiu que no només parlava jo sol, i amb la Berta ens ho passàvem molt bé fent el programa i donàvem trencàvem aquest to potser més contundent i posàvem aquesta gràcia. Una cosa molt interessant del programa, i crec que a mi em va fer una il·lusió molt especial, era incorporar l'algarès. Abans ja ho he avançat. La secció aquesta de la recolumna, en què parlàvem de columnes que sortien publicades en altres diaris, la vam transformant la columna Farinelli. Farinelli, de Marcel Farinelli, que és un historiador de l'Alguer, que residia, no sé si encara, a Barcelona, i ens feia les seves pròpies columnes de reflexió sobre qüestions de llengua. Moltes vegades coses que es trobava ell com a algarès
que vivia a Barcelona, o en general sobre reflexions de coses que ens passen tan estrambòtiques moltes vegades a la nostra comunitat lingüística i que fan que siguem tan estranys i que caldria perfeccionar per convertir-nos en una comunitat lingüística més normal. Que a vegades no només són problemes polítics o administratius, sinó que també com a comunitat lingüística hem rebut molt i això fa que a vegades tinguem comportaments una miqueta estranys. També una altra secció interessant és el català a la vista, que més endavant es va dir el seccionari, que pretenia ser una picada d'ullet als nous catalanoparlants. El feia Sagnicté García, que era una noia mexicana que ja feia anys que vivia als territoris de parla catalana. En aquella època ella vivia a Andorra, però ha viscut a Barcelona també, etc. I era una miqueta un espai on ella explicava sorpreses, descobertes, coses curioses en què es trobava una nova parlant de català. Eren situacions que cridaven molt atenció i a vegades ens feien reflexionar a nosaltres. En una ocasió, curiosament, va exposar com recordava que de petita sentia la seva àvia, habitant d'una petita població mexicana, com utilitzava paraules que no tenien res a veure amb el castellà i un cop va ser aquí es va adonar que podien ser perfectament d'influència catalana. Moltes coses molt curioses. Llavors també hi havia un espai que es deia Carretera i Manta, en què descobríem localismes i parlars molt específics, com per exemple vam tractar el Salat de Tàrbena i la Vall de Gallinera, el Xipella de la Conca de Barberà, vam posar de manifest les diferències entre el menorquí de Maó i de Ciutadella, o entre l'eivissenc i el formenterenc, el barceloní autèntic també el vam tractar en profunditat, les especificitats del català de Cadaqués, tot això en unes 20 entregues i ho fèiem contactant amb els tècnics de normalització lingüística o filòlegs o persones que coneixien aquesta qüestió, però sempre del lloc en concret. Això ens va permetre també augmentar la proximitat amb tots els oients de qualsevol territori i també fer esment de fenòmens lingüístics molt més particulars i fins i tot curiosos. També, com a curiositat, la secció en perill d'extinció de la Maria Cucurull passa a anomenar-se Fes-me teva, amb un to una miqueta fins i tot lasciu en la sintonia d'aquesta secció. Així és com arribem a l'etapa de maduresa del programa, la cinquena i última temporada. Fixeu-vos que dic maduresa, no dic declivi, ho deixo així i ja veureu per què. Això ens situa el 2015-2016. En aquesta etapa hi ha un canvi de presentador, en Pere Vilarrucla fa un canvi de trajectòria professional i des del Servei de Política Lingüística d'Andorra ens faciliten, per dir-ho d'alguna manera, o es posen a la nostra disposició una tècnica que és la Berta Subietas, que actualment treballa al Consorci per la Normalització Lingüística, si no m'equivoco, a Osona. I la Berta va portar uns aires nous al programa, de seguida va crear com un personatge radiofònic molt, molt atractiu i molt interessant que donava molt joc, i donava molta espontaneïtat, molta serenor, també portava molt coneixement, lògicament, molt humor, i tenia com un esperit zen molt específic que la caracteritzava. I la Berta era capaç de deixar-se endur per tota mena de bromes al sumari o als S'ha escrit un crim, podia ser capaç d'imitar la veu i el parlar de la Maria de la Pau Gené, explicar i alhora explicar clarament i en detall molts casos específics de la gramàtica catalana. La veritat és que va donar molt de joc. Amb en Pere vam treballar molt bé, tenim molt bona relació, no vol dir que en Pere ho fes malament. Va ser un canvi forçat perquè en Pere va marxar, però el canvi, a vegades, els canvis és allò que no saps si anirà o malament. La Berta va fer un gir al programa, la veritat. En aquesta etapa doncs, vam aconseguir encara consolidar una audiència molt fidel, que ens contactaven per les xarxes socials, que participaven molt sovint als concursos, i estàvem en una situació que volíem fer créixer el programa. Era allò de dir, o el fem créixer o això s'ha d'acabar, perquè estem allò empenyent les costures del programa, no? Vam estar valorant la possibilitat de fer un web propi amb continguts específics en línia, buscar patrocinadors, treballar el tema de monetització, que avui en dia ja sí que està molt implantat, elaborar continguts exclusius per internet. També val a dir que aquesta etapa, jo ja no treballava a Ràdio Televisió d'Andorra, treballava a una agència de comunicació i diguéssim que el programa haurem com externalitzar, era com una coproducció entre Ràdio Televisió d'Andorra i aquesta empresa. Van haver-hi molts canvis i era moment de replantejar com continuava aquest programa. A més, vam aconseguir un contacte molt fluid amb moltes institucions i amb moltes entitats relacionades amb la difusió o la protecció de la llengua. Per exemple, ens trucaven des de l'Institut Ramon Llull per oferir-nos entrevistes, quan fins llavors eren nosaltres que havíem de trucar per sol·licitar-les. O trucàvem en entitats que no havíem tingut mai cap contacte i ja sabien qui érem. Fins i tot m'he assabentat d'un cas en què crec que era la xarxa Vives d'Universitats, en què després em vaig assabentar que la nostra trucada va ser com un revulsiu en aquella oficina d'ostres, són els d'Estira la Llengua. Nosaltres no en teníem cap mena de consciència, ho vam saber després. I teníem moltes facilitats per fer entrevistes
fins i tot a conselleries. Cap al final vam entrevistar la consellera de, crec que era de Cultura de les Illes Balears, director general de Política Lingüística de la Generalitat Valenciana, ho dic així de memòria, però eren els càrrecs de... també vam entrevistar algun alt càrrec de la Generalitat de Catalunya d'Ensenyament, a l'època en què la consellera era la Irene Rigau. Vull dir, vam tenir moltes facilitats, diguéssim que això va ser una època de maduresa en què el programa està molt consolidat i ja tenia com cert reconeixement en aquest context. Amb tot plegat arribem a un final no anunciat del programa. És així, un final no anunciat per un canvi professional sobtat meu. Realment el programa podia anar molt més enllà, però les circumstàncies professionals meves van fer això. Vam acabar la temporada i aquell estiu vaig rebre una oferta de feina, ja ho hem explicat al principi, ja no treballo a Andorra, i el programa es va haver d'acabar, i a més va ser un final així estrany perquè no ens vam poder acomiadar com crec que hauria convingut i hauria sigut fins i tot d'educació, no? Però clar, jo no treballava a Ràdio Televisió d'Andorra i era Ràdio Televisió d'Andorra qui era propietari del programa, i va ser un comiat una miqueta estrany, no? I així és com es va acabar l'estira la llengua. No va haver-hi una fase de declivi, allò que el programa quedés obsolet o es anés reduint interès o que no sapiguessin com fer-lo, sinó que va ser simplement això. Jo vaig valorar la possibilitat de continuar-lo des d'aquí a Ripoll, però era molt complicat perquè tota la xarxa de col·laboradors que hi havia, la infraestructura tècnica, tot anava molt lligat a Andorra, a Ràdio Televisió d'Andorra, i així és com es va acabar aquest programa. Al cap i a la fi, llarg de 5 temporades en què es va emetre l'estira de la llengua, es va poder relatar una etapa molt convulsa per la llengua, marcada per aquesta destrucció de consensos històrics des de la democràcia, la regressió de drets i tot d'argúcies legals per reduir la quota de català en camps com els mitjans de comunicació o l'ensenyament, i es va fer donant veu a la majoria de protagonistes de la defensa de la llengua catalana, que van marcar una època i que segurament passaran a la història, ja sigui des del món associatiu o l'institucional. Tot això amb un equip senzill, amb més motivació i bona voluntat que recursos, però amb llibertat i sense cap mena d'interferència per tots els països catalans des dels micròfons molt humils de Ràdio Nacional d'Andorra. La veritat és que va ser un plaer poder fer aquest projecte en clau personal, ja parlo. De fet, gairebé m'emociono recordant-lo, perquè potser no va tenir la transcendència d'un gran programa de televisió de TV3 o de Catalunya Ràdio, però des d'un lloc molt petit crec que vam poder fer una cosa molt gran i que va generar molta complicitat, i va ser una relació molt especial amb l'audiència, encara que potser moltes vegades ni tan sols haguéssim parlat. Si teniu curiositat, encara es pot consultar la pàgina web dins del portal d'Andorra Difusió. Les xarxes socials estan apagades però obertes, per tant es poden consultar. I en tot cas, doncs, moltes gràcies per haver-me donat l'oportunitat de parlar d'aquest projecte aquí, i espero que us hagi resultat d'interès. Ha estat interessantíssim el teu testimoni. A més, l'has exposat amb un entusiasme encomanadís que ha estat fantàstic. Bé, ara arribem al final de la sessió del matí. Haurem d'anar a fer un mos ràpid perquè a 3:45 tornem a començar la sessió de la tarda i, per tant, no ens queda gaire estona, de manera que donem per tancada aquesta primera part de la jornada i ens retrobem d'aquí 3 quarts d'hora.